Molt bé. Bueno, en primer lloc, a mi m'agrada anar a les conferències de peu, em permetreu. En primer lloc, gràcies a Dixit per aquesta invitació a participar aquesta tarda amb tots vosaltres. Bueno, primer, us he aconseguit aconsellar. Primer, la llengua. Jo soc, no soc català parlant de naixement, soc francòfob, vaig néixer a un país estranger, i potser doncs, aquest aspecte de xerrar que farem intermesclaré doncs, paraules en castellà, bueno, en francès no, perquè no és el lloc, no, però potser que una ho faci. Bueno, com ho ha dit la companya, jo sóc sec total, tinc una malaltia degenerativa de la retina, és una retinosi pigmentària, una malaltia que no actualment no té cap mena de curació, no té cap tractament, és una... Generalment són persones que neixen bé de la vista, d'un llarg període de la seva vida veuen perfectament, a mi va durar fins als 25-26 anys aproximadament, hi ha una caiguda bastant forta i quasi tots nosaltres quedem secs del tot cap als 30-40 anys. És una malaltia ben coneguda, ja de tota la història de la humanitat, i que té aquestes característiques. Jo treballava en una caixa d'estalvis, abans de quedar-me sec, era administratiu de caixa d'estalvis, i bueno, em vaig tenir la sort als 17 anys de començar ja a treballar com a voluntari en l'escola d'autisme i psicosis, nanos del col·legi Guru, de neuropsicopedagogia, i bueno, arrel de quedar-me sec de tot i participat en... Bueno, soc de la base, vol dir que pateix la malaltia, conec tota la realitat, i a més tinc la gran sort de compartir amb els meus companys el dia a dia. Encara que pertany a alguna junta directiva i tal, m'encanta estar amb els meus companys. No? Aleshores, vam crear l'any 1994 una associació, l'associació, en aquella època es deia Associació Catalana de Secs, per bueno, diferències amb la gran organització de secs que hi ha en Espanya, que és l'OMCE. L'OMCE només agafa els que diem nosaltres BU, los ciegos legales i secs totals, i és de nacionalitat espanyola. Tots els immigrants no estan acollits per aquesta gran institució, i també hi ha una mica de diferències amb la forma de prestar els serveis, va dur origen a aquesta entitat. No? I bueno, a cap de temps vam decidir muntar una altra llei, que és l'Aula d'Estudis Socials, que és aquesta entitat de formació. És una entitat que, de bon principi, té la filosofia de formar a tothom. En aquesta conferència que faré avui, aquesta xerrada, intentarem que una mica el que farem aquí avui valia la pena que ho fessi tot ciutadà català, tot ciutadà espanyol i tot ciutadà mundial. És a dir, és una forma de conèixer el món de la discapacitat per conviure tots millor. És a dir, si sabem tractar la discapacitat, vol dir que la discapacitat viurà millor i vol dir que la societat se sentirà millor perquè quan saps, i tots vosaltres veurem que esteu predisposats a fer aquesta ajuda, sabeu que ho fet correctament i quan saps que ho fas bé, t'hi sentes millor. És un element fonamental d'augment de l'autoestimació de qualsevol ser humà. Bueno, anem a començar per una cosa que és una poca de pràctica. Vamos a cerrar todos los ojos, tanquem tots els ulls. Què veu? Què veieu? Què veieu? Això, degut a diverses malalties, pot ser... Bueno, hi ha moltes, diabetes, destruïment de retina, glaucoma, moltes malalties, hi ha persones que queden en aquesta situació. És una situació permanent, és a dir, és per sempre. És a dir, a menys que vingui un invent d'aquests guapos, que espero que surti un dia d'aquests, estem en aquesta situació. Jo estic sempre en aquesta situació. Jo veig únicament blanc i negre. Quan estic al sol molt fort, veig de color clar, blanc, quasi, i quan estic a qualsevol sal com ara mateix, és tot negre. I si estic de fosca, també estic negre. No? Anem a veure, què tal així? Està bé? Ara bé, relajadito, supongo, ¿verdad? Imagineu-vos el que és aquesta vida. Passa moltes coses. Per exemple, us diré una cosa que a mi em fa molt de mal, en aquesta situació. Coneixes una noia, t'agrada, no la veus, decides casar amb ella, portes ja 17 anys vivint amb ella i encara no l'has vist mai. L'has tocat moltes vegades, evidentment, perquè és la teva esposa, però no saps qui és, físicament, estèticament, és a dir, la representació estètica la perds, no? Als 3 anys de casar-se, vaig a un hospital perquè m'heu de donar llum i em posen la mà un nen, petitó, recent nascut, i diu, este de dónde sale, este tío? ¿Dónde ha salido este fichaje? El començo a tocar, esto qué es, no? Toco un nen, tots els dits, els peuets, deixo-lo tocant, i no el veig. I porto ja 14 anys sense veure'l. Vas a un monument i toques una maqueta, per exemple, si l'edifici està ben adaptat, cosa que per desgràcia veurem que poques ocasions succeeix, que trobem monuments, edificis adaptats per a persones cegues, per exemple, no? I veus que toques una cosa, té repressió,
espacial, toques els arcs, toques les columnes, tot això, però pres també la identificació de la representació estètica de l'edifici. Bueno, veus coses guapes, eh? Poden passar, pots estar una platja, la platja a algú li agrada mirar algunes coses per allà, eh? Pots mirar una rosa, un amanecer, tot això. I de tot això, tot res, això, eh? Bueno, podeu obrir els ulls, sisplau. Imagineu-vos també aquesta situació d'altres companys, no? Persones, per exemple, que es queden paraplèxiques o tetraplèxiques, que estan sentades tot el dia a una cadira, que no poden córrer, evidentment, no poden caminar, la limitació que trobarem amb ells, sobretot de barreres arquitectòniques, persones que no escolten, persones que es donen compte, per exemple, que poden sentir veus que no són reals, persones amb esquizofrenia, gent que es dona compte que té unes manies rares que no són normals, com la trastorn convulsiu o bipolaritat, etc. I aquesta situació, com vull fer veure, és que és una situació que ningú habitualment vol tindre. La tenim bàsicament per imposició. En el meu cas és per imposició genètica. Un pare i ma mare eren dos nois d'un poble de Terol, allà a Guaiba, a prop de Calanda, un poble que tots coneixeu habitualment, i es van agradar amb joves, als 14 anys, i ells no sabien que portaven un gen negatiu de la retinosi pigmentària, que actualment inclús tampoc sap qui ho té. I som de tipus recessiu, que vol dir que han de ser els dos pares portadors, i només el 25% dels fills nascuts són afectats de la malaltia. I la pregunta, el meu germà i jo, els dos, pertanyem a aquest 25% i som els dos sexe total per retinosi pigmentària. Molta vegada aquesta discapacitat arriba per altres fets. Pot ser un accident de tràfic, no volgut, una malaltia, no volguda, etc. Aleshores, ja el patir aquesta discapacitat ja és un problema, verdad? Ja no ves, Vale. Què tal si us dic que els discapacitats en aquesta societat, a part de tindre els entrebancs constants de fet que tenim, de no hi veure, de trepitjar, per exemple, em foto bastants cops que em tonta el cap, no veig les coses, trenco molt més goig que no pas la resta de la gent, tot això, a més, hem de suportar una paraula que vull que l'entengueu perquè no és que vulgui dir alguna cosa així, dolent, però una situació que jo dic d'agressivitat social. Jo si us preguntessi a tots vosaltres, oye, ¿qué os despierta un discapacitado? ¿Qué em diríeu? ¿Os despierta sentimientos de...? ¿De? ¿De pena? Pot ser. Vinga, ¿qué más? ¿Compasión? Protecció. Lástima? Protecció. Protecció, eh? Jo després, espero que després de la conferència no tingueu mai a la vida ni compassió ni pena en discapacitat. En discapacitat necessitem ajudes tècniques, poden ser materials o personals, ¿vale? Mai necessitem ni pena ni totes aquestes coses, perquè la veritat és que ens baixarà incluso l'autoestimació, ens baixarà bastant l'autoestimació, no? Aleshores, aquesta que us comento, agressivitat social, significa que la gent, jo penso que està a una bona predisposició envers nosaltres, és a dir, ningú ens vol fer mal, veritat? Ningú ens vol fer, a més de tindre la discapacitat, fotre cops damunt nostre, veritat? A mi me quiere pegar a mi, ¿verdad? Porque yo sea ciego, ¿no? Doncs puc assegurar que aquesta discapacitat és portar una motxilleta molt pesadeta. Molt pesadeta. Perquè, per exemple, la societat, sense donar compte, permet l'existència d'un sinfín de barreres. Per exemple, pels discapacitats físics, doncs déu-n'hi-do, guarda ben adaptat, escales, esglaons, posem uns exemples dintre un mes, per exemple, molt emblemàtic, per exemple, com el famosíssimo Teatre Nacional de Catalunya, maquíssim, veritat, preciós, fet un gran arquitecte, però ja veurem que per arribar allà dalt s'ha de passar una bona cruzada, no? I també el tema de que, oye, ¿eres capaz de dirigir tal cosa? Que sí, tio, que soy capaz, no? Déjame en paz, no? Jo, per exemple, he treballat molts anys a la ràdio i quan era productor, els meus companys, el locutor, ¿eres capaz d'organitzar aquesta entrevista? Que sí, tio, que soy capaz, que jo l'organizo, aquesta entrevista. ¿Eres capaz d'anar a veure aquesta conferència de premsa a l'hotel, jo que sé, president? Que sí, que jo llego a l'hotel president. Jo tinc mobilitat, no te preocupes, que jo agafo el meu bastonet, bom, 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 arribo a l'hotel president, demano la sala de conferència, vaig allà, gravo la conferència, et faig el resum i te'l presento perquè tu la redactis a través de l'emissora de ràdio, per exemple, no? Això són contínues cascades, no?
i dius, això es pot solucionar. És a dir, hi ha una solució base a aquest tema. Doncs jo diria que sí, aquesta és una solució. Que és precisament aquesta que fèiem al principi, que vol dir que la societat ens conegui. Coneixi les nostres capacitats. Per exemple, sabeu que jo sóc més hàbil que qualsevol de vosaltres a l'hora de prendre apunts a una classe, qualsevol classe? Ho sabeu? Jo soy más rápido que vosotros, I tengo mis apuntes en limpio. És a dir, jo a la universitat, ara fa poc vaig fer un màster, els meus companys, quan faltaven a classe, venien a per mi. Però jo tenia la classe gravada en veu, amb un caset que tinc especial per mi, i tenia els apunts passats, resumits, en net. Passats a letra d'impremta, com si t'hagués passat una impressió d'ordinador. Llavors ja dic, la gent, ara mateix, el treball, dius, bueno, ¿cómo estamos de trabajo discapacitado? Dices, bueno, pues vamos un poco chungos. Niveles de paro, en físicos, el 60%. Bueno, el 20% ¿dónde está, por Dios, Los intelectuales haciendo qué, bueno, algunos días haciendo trabajos manuales, poniendo todo el santo día el botón o el tapón aquel del bolígrafo BIC en el bolígrafo, ¿verdad? Entretenido el trabajo, ¿verdad? ¿Vale? Entonces, todo este cambio, porque estamos hablando de un gran cambio social, Fijaros que, la discapacitat fa 40, 50 anys, on estaven? On estaven els intel·lectuals? Els discapacitats intel·lectuals, els síndrome de Downs, amagats, estan amagats a casa. On estaven els físics? Existia la calle de Rodes? No, la calle de Rodes va més a partir de l'any 1945. El primer que va portar la calle de Rodes va ser el president Roosevelt, quan va firmar l'amnistici de la Segona Guerra Mundial allà a Malta. En aquella fotografia de l'Stalin, el de Gaulle i tal, va ser la primera calle de Rodes que es veu en el món. Amb la qual la gent, clar, expectativa de vida d'un discapacitat físic, 35 anys. Oye, vamos bien. Sí, però la de Roosevelt no era industrial, no estava producida industrialment. Era una silla de ruedas, bueno, antiguamente la gente los llevaba a coclillas, me acuerdo... No, posaven unes rodes també. Bueno, però no, no existia calle, la gent estava a casa seva i no tinc si sortia al carrer com si trobava al carrer. Per exemple, estic parlant dels anys 80, els anys 80 cap calle de rodes que haguessin anat amb mi a l'escola haguessin pogut anar a cap de les escoles que vaig anar jo. Ni a l'Universitat d'Empresarials, ni l'Acadèmia Alpi, ni l'Acadèmia Alpi, ni l'Acadèmia Singerlín, cap d'elles, amb la qual cosa a l'escola hi tu pens, al treball no parlem-ne. Amb la qual cosa imagina't ja si podien sortir el que s'hi troben. I actualment, que ja la cosa va bastant millor, aleshores ja dic, déu-n'hi-do els homes que continuen tenint molt d'aquests companys, no? Aleshores, nosaltres, fixeu-vos com us dic, fa pocs anys estaven amagadets, després van començar a sortir alguns pares reivindicant el tema de l'educació dels intel·lectuals, els fills el podem veure, i ja dic, aquí a Catalunya, a pesar que jo seré molt reivindicatiu, jo sempre contacto amb tots els polítics de Catalunya, estic molt d'haver reunit amb alcaldes, amb presidents de les diputacions, amb consellers inclús moltes vegades, i amb directors generals, etc. I sempre els dic, mira, mi missió en la vida és pegar-los bronca i ser machacón, no? Ser muy bronca, on que no cal deixar de reconèixer que a Catalunya som l'elite del món, A Catalunya som potser el país més avançat del món i jo crec que gràcies precisament a gent que estem, entre d'altres, president d'associacions de discapacitat física, intel·lectuals, mentals, auditius, etc., que no parem de fotre la bronca i dir, escolti, miri, els autobusos, escolti, sisplau, aviso i siguiente parada, En el metro, oiga, por favor, pie plano entre andana i vagón, Escolti, miri, això, tregui'm això, tregui'm l'altre, no? Això està mal fet, no? I això fa que Catalunya, perquè som potser una de les societats millor estructurals del món, doncs tinguem una bona, bueno, una encara, no bona del tot, però molt millor, evidentment, que altres països, que inclús els més desenvolupats del món, tu penses que vas a Berlín i no se t'ocorri agafar el tramvia, que allò no està res accessible, Tu vas a Suïssa, i Déu-n'hi-do també, jo he estat a Berlín, he estat a Amsterdam, he estat a alguns països d'aquests, i fixo molt, perquè jo em fixo, evidentment, vaig als bars, vaig al lavabo, veig si està adaptat, veig si hi ha aquelles agarraderes, veig tot això, i nosaltres som dels millors països del món. Ara ja et dic, partem d'una situació en què és ben curiosa, en què la societat en general, comptem que les discapacitats som un nombre important de ciutadans, ja som el 10% de la ciutadania, És a dir, comptem que si a Catalunya som 7 milions i pico de ciutadans, hi ha a la vora 700.000 discapacitats. Si a Espanya són 40 i escaig milions, hi ha a la vora de 4 milions de discapacitat. I a Europa, si són quasi 500 milions, hi ha més de 50 milions de discapacitat.
I és una cosa que és molt important a l'hora d'entendre la discapacitat, i és entendre que tots nosaltres podem estar dins de la discapacitat. És a dir, és una cosa que no tu no pots dir això no me pertenece, això no és un camp en el qual jo vaig a parar, no? No, no, podem parar tots. Tots, Per exemple, jo sempre dic que hi ha, per exemple, tres possibilitats dintre de la discapacitat. Per exemple, una. Qualsevol persona, pel fet de ser persona, no està exempta de caure una discapacitat. Esteu d'acord? Sí. Tu pots estar ara mateix perfectament i dintre un segon agafar-te un ictus o agafar-te no sé què, una embòlia, un infarto cardíaco, el que sigui, resulta que, mira, resulta que quedes de, bueno, qualsevol situació. Pots estar una hemiplegia, pots quedar-te mig paralític, pots ser el que vulguis, però ja tens una discapacitat important. Per la qual cosa, jo sempre explico qui va representar la gran pantalla del cinema Superman, el coneixeu tots, veritat? Christopher Reeve era maco, molt fort i tot això, va acabar la seva vida sent tetraplèxic. Una discapacitat molt forta, que són persones que tenen una important discapacitat física. Tetraplèxico Christopher Reeve. Vale? De tot un tema, el que us comentava mon pare i ma mare, vosaltres, tots vosaltres, qualsevol ciutadà del món, pot casar-se, fer una parella amb un home o una dona, i tindre un fill. I bueno, hi ha estadístiques que no és que siguin massa nombroses, però estan allà, i els que són, són. Això que diuen, cada 20.000 o cada 30.000 naixement neix un ret, o nace un Angelman. Bueno, però això està, I aquest pertany a una família, que ja veurem, això no ho farem pas avui, però té un i dos problemes que pot comportar la família, el naixement en el seu sí, d'una persona amb discapacitat, per exemple, en aquest cas intel·lectual profunda. Ara mateix, per exemple, estan comentant-se molt que això que està passant, que les dones cada cop tenen els fills en edat més avançada, això dels matrimonis, això que passa que la gent no s'independitza i tot això, doncs estan dient que a partir dels 35 anys hi ha més probabilitat de tindre nanos a prova, i per això molta gent es fa aquestes proves de la miocentèria, em sembla que es diu, per intentar descobrir si el nano naixerà o no amb discapacitat intel·lectual. Amb la qual tu pots estar perfecte, ma mare amb 94 anys llegia el diari sense ulleres. I veia perfectament la dona, Ara, els seus dos fills, jo als 30 anys sec del tot, i molts homes encara la mateixa edat aproximadament, els dos hem quedat secs del tot. I són gent que són números, són persones que viuen sa. I una cosa que ens està fent una mica guanyar aquest camp de reivindicar els nostres drets, que és que la gent s'està donant compte, quan parlem d'accessibilitat, no és que, a més, que ens va molt bé a nosaltres, per exemple, el tema de les rampes, el tema dels lavabos adaptats, el tema dels ascensors de 6 places, després, en tot cas, farem una mica resums amb aquestes coses, ens donem compte que ara mateix, per exemple, vas aquí a la Barceloneta i t'hi trobes que hi ha cua en l'ascensor, veritat? I la cua que està formada per persones amb discapacitat física, totalment, què hi ha allà? Tothom pot anar, si vol, però la gent, habitualment, qui trobaràs, doncs trobaràs gent gran, per exemple, que els va molt bé de posar aquest tram d'escales, veuràs, per exemple, l'home o la dona que va amb el carret de la compra, el carret del nen, I, bueno, ens estem donant compte que parlem del tema d'accessibilitat universal, diseño para todos, accessibilitat imperceptible. Algú de vosaltres queixa si passa per una porta de més de 80 centímetres? Us queixeu algú de vosaltres? Vale. Tu pots creure que hi ha geriàtrics que tenen 60 centímetres de porta? Sí. Jo els he vist. I estat amb ells, i dic, com pot ser que un lloc, quan habitualment la gent gran, algun d'ells acaba caient rodes, doncs mira, en aquest residència que vaig conèixer, quan l'avi entrava a la residència, tenia que canviar de cadira. Anava una cadira molt més petita, que era molt més incòmoda, que no pas que anava al carrer, que era molt més ample, que no pas aquesta línia. És un tema de que dius, haig d'imperceptible, va bé per tot el món. I dius, bueno, i la gent lo conoce, los arquitectos, estos diseñadores de edificios, de casa, lo saben. Vosaltres creu que a Catalunya, any 2011, els arquitectes dels seus 5 anys de carrera fan alguna assignatura d'accessibilitat? Però no hauria de fer. No, la fan o no la fan? No la fan. El meu nebot té actualment 22 anys, està punt, aquesta fa 5 anys d'arquitectura, li he seguit tota la carrera, i em diu, tio, que el que tu m'expliques, aquí d'anar a la Xina, no hi ha res a veure, I clar, passa el següent, que per exemple, m'invita a mi un dia als arquitectes sense fronteres, escolta, Manel, que sé que tu fas conferències, vine a donar conferència a l'Escola d'Arquitectura UPC Diagonal. Vaig jo cap allà, i començo a parlar, a explicar el tema de rampes, digo, por favor, toboganes no! I
dice, ¿qué es un tobogán? Digo, oiga, ¿a usted durante los 5 años de carrera no le han informado mai en la seva vida lo que es un tobogán en lugar de rampa? No. ¿Usted sabe lo que es el 12%? No. ¿Usted sabe lo que es que una cadira té 80 centímetros de ample, 1,20 m de llarg, 1,20 m de llarg i 70 d'alçada dels genolls de la persona que va? No. I bueno, dius, com pot ser que estem en una societat que, a més, el fruit d'això és que els nostres representants polítics s'estan gastant una autèntica molta, molta pasta, i s'ho han de gastar perquè és necessari, clar. Ara mateix estem intentant que els nous edificis es respectin el denominat còdic d'accessibilitat, que depèn actualment ja és de l'any 1991, es va fer una mica abans dels Jocs Olímpics, no? Ara portem diversos anys per ser que ara si surt properament el nou codi d'accessibilitat, que especialment aquests dies està en discussió, portem molt temps discutint sobre aquest nou codi, no? Bé, dic, però resulta que arquitectos no tenen diplomes, eh? Alguns d'ells, una mica de sort, que es preocupin, tindran, a partir d'acabar la carrera, postgraus i màsters d'accessibilitat. Per exemple, la UPC ha muntat su famosíssima càtedra d'accessibilitat. Vale? I tu preguntes, per què una càtedra d'accessibilitat si aquests no haurien d'aprendre el que és les obres des de la base? És a dir, un senyor té que, el primer dia del curs de primera arquitectura, hauria de saber que les escales han d'estar eliminades del món, si pot ser. I si es posa una escala, una alternativa, mitjançant elevador, ascensor, o el que vulguis. Però mira, resulta que arquitectura no té aquesta. Ara mateix aquesta, en per fi, la Universitat Internacional de Catalunya ens ha fitxat a Enrique Rovira Vileta per fer la classe de discapacitat física, perquè ell també va en caire de rodes, que és un arquitecte que va en caire de rodes, i jo faig la part de ceguesa i la part de discapacitat sensorial també, en 5è curs d'arquitectura de la UIC, no? Vamos bien, amigos y amigas? Home, una mica millor si ja hi anem, si fan aquesta cosa. No, repeteixo, jo sóc molt reivindicatiu, eh? Per exemple, em ficaré inclusive un poc amb els polítics, amb tothom, perquè és la meva feina, eh? Jo dic, jo, ara mateix, pues, quan estava l'Anna Simó, quan estava la Carme Cabrera, ara mateix amb el Clàries, jo vaig fer-li cartes, no? Per exemple, ara mateix, a casa meva, han posat un poste per a no pisar el césped. I tu vas allà, tu mires i veus uns 300 metres de gespa, no? I m'han posat el poste aquest just on passo jo. I dius, hosti, nano, que em deixo la cama. I dic, m'he fet un set un pantaló, eh? M'he trencat un pantaló arrel de trepitjar-me que... Està en ángulo recto, eh? No és que este canto, eh? Dius, els dissenyadors, per exemple, dius, hosti, fes una mica de curs, sent dissenyador industrial, dissenyador gràfic, haurien de fer, doncs, una mica de saber aquests temes, les pàgines oberts, tot això, clar. És que actualment resulta que en cap carrera es veu la discapacitat. Només la gent que ha tingut l'oportunitat de fer aquests cursos que fèiem a través de l'aula, hem tingut en 10 anys la possibilitat de fer molts cursos i els nanos han tingut reconeixement de crèdits de lliure elecció, no? Això ha permès que més de 20.000 universitaris hagin après aquestes tècniques, però en principi no era ni acceptació obligatòria, sinó, com comento, només de lliure elecció. Eh? On és un tema d'intentar canviar el xip, eh? Vamos a cambiar el chip de la gente y que la gente se dé cuenta de algunos hechos, ¿no? Yo le he puesto ejemplos, ¿eh? Por ejemplo, no sé, Campo, bueno, ya hace unos años, van a hacer la línea 4 del metro, ¿verdad? Guapa la línea 4, ¿de color? Amarillo, pero, ¿verdad? ¿Eh? ¿De quin color vosaltres posaries damunt de fons grocs les lletres de senyalització de les estacions? Eh? Poseu quina ona, Barcelona, sobre fondo groc. Negre. I es va posar de color? Blanc. Us pareix contrastable, això? Sí. El director d'obres de la línia 4, jo vaig parlar amb el Patiño, que aleshores era director general de TMB, i vaig dir, Patiño, vaig demanar Verdaguer, línia 4, línia 5, mira, jo no veo d'ara, més jugo que sea blanco, negro o amarillo, jo soy B1, no? Però hi ha una característica molt important i cada cop més nombrosa, que són els B2, eh? Els B2 cada cop són més nombrosos, perquè ara mateix una malaltia que està fent una destrucció total, que són els que pateixen DMAE. La DMAE, la degeneració macular associada a l'edat, és una malaltia molt dolenta que està afectant a moltes persones. I aquestes persones veuen, bueno, no veuen bé. Clar, si els fotes contrasta blanc sobre groc, no hi veuen. Si fos contrast negre sobre groc, poden arribar. Llavors li vaig dir al Patiño, tu veus que això no pega, tio? Res no pega. I va dir, hosti, tinc un rotulat de nou a totes les estacions, des d'allà arriba a Ventura, fins allà arriba a Llumasó. Joder, vaja feia l'Europa, gastar sobre gastar. És a dir, moltes coses. Per exemple, una cosa que vull que entengueu, que la discapacitat som persones amb tots els nostres drets. Eh? No, ens fa, mira, el ser humà
Esto es, somos bioquímica, somos células, ¿eh? És a dir, imagineu-vos el cos humà amb quasi billions de cèl·lules, ¿eh? Totes funcionant, el sistema nerviós central, hi ha milions i milions de neurones unes connectades, les sinapsis, no sé què, no sé quanto. I bueno, aquesta màquina tan preciosa, tan meravellosa, una autèntica vidriera de màquina, aquesta màquina, falla algunes coses, ¿eh? Per exemple, una persona que li falli, jo què sé, una mica, no sé, una malaltia hepàtica, una malaltia pulmonar i tal, doncs mira, té una bronquitis, un asma, això són discapacitats orgàniques, que també poden arribar a ser molt importants, per exemple, persones que pateixen problemes coronaris, problemes d'hepatitis importants, tot això, però si tenen que estar molt temps en el llit, tenen que reservar moltes coses, també són coses força complicades, no? Aleshores, aquesta màquina tan vidriera, doncs, per exemple, en el meu cas, em falla la petita part del cos, que és la retina. Maldita sea, la pequeña retina que tengo yo. Tengo en la retina unos bastones y unos conos, que a mi se'm moren, i no poden regenerar-se. Ara mateix estem esperant aquestes cèl·lules mare, que es veiem, perquè jo tinc tot perfecte, tinc el anteojo i el posojo perfecto. Tengo únicamente la part intermedia, que és la part de la retina, que em falla una miqueta, no? I bueno, diu, bueno, escolta'm, doncs mira, sec del tot. Un altre li falla la motricitat, un altre li falla l'ull. I jo vull dir, per exemple, que voleu que entendeu quan explico el tema del TNC. El TNC de la Catalunya, que tots coneixeu, penso, no? O el coneixeu una miqueta, no? Allà a les Noies Marina. Es va fer després de les Olimpíades, perquè en Catalunya va haver una franja brutal. Va ser les Jocs Olímpics del 92. Ja sempre la vida abans del 92 i després del 92. Abans del 92, res de res. Ni transport, ni edifici, ni edifici públic, ni ascensor. Res de res. Res de res, però res de res. A partir del 92 comencem a fer feina. I el 9 comença a estar més o menys bé. I ens hem de gastar molts diners en refer el que històricament, des de l'edat, pues jo què sé, de l'edat històrica de hace miles de anys, ho hem anat fent malament. I això sí que evidentment val molta pasta, perquè evidentment pues, fer el barri gòtic, fer totes les cases del barri gòtic, o, per exemple, fer, o per ara mateix, hi ha un company meu que està fent l'Alhambra, que fer l'Alhambra accessible pues, costa un cert, perquè els musulmans aquells no els havien pensat, bueno, en aquell punt si no estaven els discapacitats, ja ni existien, no? Però és un tema important en aquest cas de saber. És un tema d'intentar, en tots aquests casos, de la Nació de Catalunya, com us dic, la persona, quan va un discapacitat físic, va a peu de teatre i què veu? Bueno, i dice, jo per aquí no subo, no pujo per aquí, vale? I llavors té que fer el seu bany, diu, sí, vostè, d'allà arriba, sí, vostè d'allà, sisplau, baixi cap a baix, no? Llavors baixa el veder o el consell, diu, digui'm senyor, miri, li presento la meva dona, li presento el meu pare, li presento el meu fill, no sé què, que són la meva família, i miri, aquest sí que ho pujar, però jo per aquí no pujo. I li diu a Concesa, un moment que nosaltres per això hem pensat, no es preocupi que jo tinc solució, esperi aquí un moment que vaig a buscar una clau. El Concesa puja cap a baix, busca una clau, s'està una estona donant voltes per allà, tarda 5 o 10 minuts, estan tots esperant a baix, i llavors baixa cap a baix i li diu, mire, esposa, padre i madre, i sí, pugin per aquesta escala i vostè, des que vivi, em té que seguir a mi, no? Llavors veus el Concesa, que darrere seu va el noi i la noia que va a aquella rodes, dona la volta a tot el teatre, entra pel carrer Padilla, perquè l'entrada està per carrer Lepant, dona tota la volta, tota la volta, entra per uns passadissos que hi ha, que si els camerinos, els vestuaris, no sé quin ve por ahí, lo que hi hagi per allà, i al final acaba veient l'obra de teatre. Mentre que aquest senyor, aquesta senyora que està en tota la volta a tot el teatre, s'està sentint... Dissimitat i és veritat. Què més? Se sent? Sol, molt guapo, companya. Sol, eh? Soc sol en el món. Jo soc una cosa especial, eh? Em diu que penseu una clau especial, no sé què, no sé quant, eh? Vale? Però vull que entengueu. És aquest nano, aquesta noia, se sent diferent, eh? Però no som diferent. Som el mateix que la resta de la gent. Tenim exactament el mateix que la resta de la gent. El que passa és que una cosa ens falla, eh? I algunes vegades aquesta cosa que falla és molt forta, eh? Compteu que la discapacitat en tots els casos anem de casos lleus a casos gravíssims, severíssims, eh? Tenim nanos amb discapacitat individual molt severa, gent molt dependenta. Tenim discapacitats físics, per exemple, tenim nanos amb parèlisi cerebral que són molt forts. Tenim nanos, per exemple, amb pluridiscapacitat. Per exemple, si us dono una volta per la Fundació Nexe o, per exemple, per l'Escola Esclat de les Corts, allà es veuen coses durilles, eh? Muy durilles, eh? Veus amb sordoceguesa. Hosti, tinc a més fotre-li, com us deia abans, canya a nivell de barreres. Però a nivell laboral, segur que Catalunya, que és com un dels països més avançats en el món, resulta que fa a la vora de
30 anys a Espanya es va fer una llei, que era la famosa LISMI, que per cert va haver un català que la va sortir molt, que el senyor Ramon Trias Fargas, o el Ramon tenia un fill, l'Andy, que és síndrome de Down, és el matrimoni aquest del Ramon Trias Fargas amb la senyora Trueta, que actualment la Trueta és la presidenta de la Fundació Síndrome de Down, i Ramon Trias Fargas, com veia el cas a casa seva, aquest sí que veia el seu nano que de treball ni tu pensis, rehabilitació bàsica ni tu pensis, ja no haurem ja relacions ja afectives, que això era molt més gros, que en aquella època ni es parlava, per exemple, es comença a parlar, i diu, oiga, un discapacitat intel·lectual, aquest senyor té dret a relacions afectives, fins, bueno, avui dia encara molts pares, molts monitors diuen, no té dret a res. I diu, per què? Si un senyor que té una malaltia mental, perquè no té dret a relacionar-se efectivament amb altres persones, però no li permeten aquesta relació i molts pares tallen la relació, la prohibeixen, etcètera, etcètera. Llavors hem dit, ja dic, aquesta persona que sent diferent, no, són persones que fallen, té una mancança, eh? I el que us comentava abans, la tercera cosa que em queda per dir-vos és el tema de que estem donant compte que tots nosaltres ens fem grans, eh? Ara molts majors, que deixi de fer majorcitos? Vull arribar als 90 anys, tots vosaltres? No. I, però com vols arribar? Bé. Bé, això què vol dir? Què vol dir? No, no, sí. Les tindràs? Ui, no! No, és a dir, no les tindràs, perquè la vista et fallarà seguríssima. A partir dels 40 anys tot deu fallar té la presbícia, això és impepinable. La presbícia als 45 anys la té tothom, vale? Tens la sort que et curen amb unes ulleretes, unes lents de contacte, perfecte. Però si tens una malaltia, quatre. Físiques, ho sento molt, companys i companys. Qui més i com ells tindrà artrosis, aquí a Barcelona tindran reuma, perquè tindràs la cadera, que si el genoll tinc que trasplantar o tinc que canviar el genoll. Actualment no podeu veure gent canviar-se el genoll, no sé què passa. I caderes, el meu perruc que s'ha canviat la cadera, i veïns meu, tothom, amb aquesta de pròstesis de genoll, no? I si tens aquesta dimensió, com vols estar als nostres? Vols estar bé, veritat? I per estar bé en les teves condicions que tindràs aleshores, tornaràs a mi. Perquè tu com va bé a mi, t'aniria bé a tu aleshores. I el que et va bé a tu i a mi ara mateix no li va mal a ningú en el món. Ningú es queixarà, eh? Per exemple, això que us comento, per exemple, jo sempre, quan començo el curs aquest, dic, imagineu-vos, vosaltres aneu a baix restaurant, veritat? Aneu a lavabo, veritat? No fixeu si en aquests lavabos hi ha aquestes braçaderes per agafar-se? Us heu mirat? Hi ha moltes? En molt poc. On ho trobes, això? En el tercer sexo, ¿verdad? Tercer sexo, ¿eh? ¿Qué pasa con el tercer sexo? Hemos invitado otro sexo, ¿verdad? Lavabo de chica, lavabo de chico y lavabo de... Fíjate qué pasa con el tercer lavabo, ¿no? Vamos a nosotros a Don Moncho, un restaurante que está a la plaza de los voluntarios allá a la Vía Olímpica, ¿no? Anemos al meu amigo Julián, que es discapacidad física, parapléxico, y vamos a hacer una paelleta. Bueno, la paella perfecta, yo soy que a mitja tarde em diu el Julián Manel. Vam al lavabo, bueno, anem al lavabo, obrim el lavabo i em diu, collons, lo de sempre significa des de lluny, agafar el tio, te'l poses així, te'l poses així, vas fins al lavabo, el deixes allà i tornes, val? El tio fa la seva necessitat, et torna a trucar, el recullis, però aquí, eh? Clar, si és una noia de 50 quilets i el tio pesa 120 quilos, ho té mare, veritat, la noia? Vale? Al qual, tindràs que demanar ajuda, a mi, és que el xaval, aquí al lavabo, m'he posat a ajudar, vale? Però, clar, vam anar i ens diu el cambrer, no, oiga, aquí hi ha un lavabo per vostè, sisplau, passin per aquí, que ho veuran. Anem cap allà, ho veiem, eh? Tercer sexo. Obrim la porta i està cerrada. I diu, no, és que no veniu mai vosaltres. Home, clar, és que és difícil anar per la Via Olímpica per Barcelona. Per arribar, en aquella època no es podia arribar ni per segon l'autobús ni el metro allà, no? Total, busca la clau i diu, Manolo, Pepa, la llave, sí, la llave, la clau aquesta per obrir aquesta porta, no sé què, amb un merdel ha començat tot el restaurant a revoltar-se, eh? I total que obre la porta, ve la clau, obre la porta i se'ns presenta davant nostra una panoràmica dantesca. Que està formada per tots els... el botella de butano, Coca-Cola, el motxo... Tranquil, no passa res, anem a treure tot això cap al rei. És un passadís que anava des del bar al restaurant i vam passar totes aquestes eines, aquestes coses al passadís, les vam passar. Però aquí què passa, senyors? No, és que aquest vol fer pipí, sap vostè? Tranquil, que no passa res, no? Vinga, recull, no sé què, al final... No, és dir, com aquest tercer sexe? No volem que el cor tingués un tercer sexe. No volem que un teatre hi hagi un tercer sexe. Volem que hi hagi dos lavabos i els dos adaptats. Perquè si fas l'obra d'inici, el planer, l'arquitecte,
pos, i actualment no és que agafis massa més espai, eh? Pots posar portes corredades aquestes, pots posar tot el siguet d'elements, que actualment són els arquitectes ho haurien de saber fer-ho, eh? I hi ha molt poc més espai, per resultar que més igual que siguis home o dona, més igual que siguis discapacitat com que no, tens les teves agarrades, teu tot perfecte. Eh? Tenen les agarrades. Imagineu-vos que un bon dia, no sé una de vosaltres, o al revés, més igual, som un amic i anem a fer una copeta al bar aquí, amb un suc de pinya, el que sigui, anem a fer, no? I resulta que aquest company o aquesta companya és discapacitada física sense equilibri damunt de la taza del vàter. Estem? I el que diem, a mitja tarda diu que té que anar a lavabo a fer les seves necessitats, mayores o menores. ¿Estamos? ¿Sabeu el que passa a continuació d'aquest merda que es monta? Els discapacitats sabem que som dependents, ¿vale? Jo sé que sóc dependent. Jo, per exemple, per arribar fins aquí no puc arribar mai a la vida, eh? Podria arribar fotent-se cops, demanar ajuda a tres persones, escolti, per exemple, fins aquí, una persona m'acompanya a 10 metres, una altra a 30 metres, ja arribaria, però això és gent de pringao, i a mi de pringao no li gusta mucho, diguem. ¿Vale? El discapacitat físic sap que té unes limitacions. Depèn de les que tingui, unes seran unes més, unes menys. Ahí té que estar l'administració, ara mateix, precisament, la famosa llei de dependència hauria de ser per això. Per exemple, el CEC només necessita la mobilitat. No necessitem res més. Eh? Un CEC. Primer, aquí nosaltres, com a llei de dependència, parlem molt més de llei d'autonomia personal. Perquè un CEC al qual se li faci el curs d'habitació bàsica és un CEC que pot cuinar, rentar, llegir, fer totes les feines de casa bàsiques. Eh? No té cap problema. Inclús hi ha molts companys meus que viuen sol i fan tota la feina de casa això. No? Ara, jo per exemple, anar d'aquí a Belvitge, doncs com que no, no puc anar. Eh? Jo, per exemple, foto una sala molt gran, per exemple, per aquest edifici, que vinc moltes vegades per cert, jo, el sector D, quarta planta, bueno, tercera planta, perquè la quarta és l'esta, doncs no puc arribar. Llavors, necessito un acompanyament evident que m'acompanyi. I en tots els casos, eh? Sabem que són persones dependents, eh? Però hem d'aconseguir la màxima autonomia personal. Eh? Quan més autonomia personal tinguem, molt millor. Eh? Però en aquest conjunt de coses hem de trobar un lloc, una societat agradable, una societat acollidora. Perquè ara mateix, per exemple, estem en la famosíssima integració escolar dels nanos amb discapacitat intel·lectual. Inclús, me'n recordo que l'Andrés Maragall va dir tots els discapacitats integrats. Ui, moixo, respecte damunt, tu, anem bé. Eh? Però clar, nosaltres coneixem els casos, nosaltres havíem estat al polític discapacitat i dèiem no pot ser totalment integrada a l'escola. Té que haver escola d'especialitat en alguns casos, eh? Els nanos s'han d'estudiar individualment i veure quina és la millor escola per ell, o la integrada o la especialitzada, eh? Però resulta que us deia abans, pregunta, escola integrada vol dir que actualment els mestres tenen les seves aules, a part que tenen tota la ciutadania que també existeix, des de nanos catalans, espanyols, immigrants, tenen també discapacitat. Han fet algun curs a un maestre també de Catalunya sobre l'atenció a discapacitats? Com els arquitectes, verdad? No? És a dir, els mestres ara mateix acaben d'eliminar la carrera d'educació especial, que eren els professionals que haurien d'atendre en aquests, bueno, aquests centres que tenen necessitat d'atenció a discapacitats, són els que, com ells entenen, que tots els mestres han d'estar preparats per atendre la discapacitat. I pregunten, estan preparats? Doncs pues no, jo fa poc vaig entrevistar a la ràdio a la directora general de l'atenció a la comunitat educativa i vaig preguntar, escolti, això vaig preguntar fa un any i pico o dos anys o així, i vaig dir, escolti, acaben d'entrar ara mateix a la Conselleria d'Educació 5.000 mestres més, 5.000 van entrar aquí, eh? 5.000. I vaig dir, escolti, d'aquests 5.000 se'ls ha fet una reciclatge, un curs de formació sobre, no sé, que sabia una mica de braille, una mica quines eines tenien. Doncs pues no sabien res, no? Per clar, el que us comento un braille speak, però no, vosaltres heu sentit una vegada que és un braille speak? No? Una audiocharta? Estem parlant de persones que estan al món, veritat? Amb un nivell, suposo, més bé alt, perquè sou administratius, no sé què sou... Clar, imagina't, resta de població. Eh? Clar, si no sabem aquestes coses, com podem fer la integració laboral? Com un empresari que comença l'escola de petit, fa la universitat, fa no sé, i ningú li ha parlat d'integració laboral amb discapacitat. Aquest bon senyor, aquesta bona senyora, no té ni idea de les nostres capacitats, no? I ara passa el que passa, que s'ho comenta aquesta famosa l'ISMIP, que Ramon Trias Fargas la va potenciar l'any 1982, eh? Ara complirà el proper any 30 anys d'existència aquesta forma famosa LISMI, Llei d'Integració Social del Minus Válido. Eh? Això del nostre nom, de moltes vegades, és molt curiós, com se'ns ha dit a nosaltres. Eh? Se'ns deien subnormales, inválidos, eh?
Hi ha els figuerenos que ens deien el servei militar quan ens llevàvem de la mili, quan l'època franquista. Us recordeu com ens deien? Inútil! Imagineu-vos a un nano de 20 anys que va buscar feina i veu. Aquí no em volen perquè l'aula està adaptat. Aquí perquè no hi ha ascensor, és ascensor de 4 places, jo n'és d'un de 6, no puc treballar. Vaig a una feina, tinc la mateixa que tenia l'altra persona, i l'empresa diu, bueno, discapacitat, normalitzar feina, discapacitat, fora, només sí. I va a la mili, mira, jo, com per anar de maniobres, com que no, sap vostè, eh? I posa en la cartilla vostè una persona inútil. Sabeu això com casca? Sabeu com casca a mi que als 32 anys un xaval com era jo, que era emprenedor, un tio que treballava molt bé a la caixa, vaig saber molt bé la caixa, no? Era professor de matemàtiques, no? Era un tio que veia apuntat per les associacions i tal. I als 32 anys una empresa de més de 10.000 treballadors, com en aquella època la Caja i molta vida de Barcelona, em va dir, vostè és una persona en situació d'incapacitat total i absolutament? I vaig fer una depressió de cavall. Dos depressions, la depressió per la incapacitat més la depressió per trobar-me tot el temps lliure a continuació. I dius, què et va passar aleshores? Doncs moltes coses. La parella se'n va anar a fer espàrrecs, cap treball, cap possibilitat, ningú va ser a assessorar-me. Eh? I jo el primer que vaig fer vaig dir, me queden les mans i ja les tinc útils, tu, això fa alguna cosa, no? I què faig amb les mans? Massatge. Jo sóc economista de formació i vaig anar a una acadèmia de quiromassatge i jo puc fer quiromassatge i si vostè pot fer massatge. Vaig començar amb les mans a fer massatge i bueno, se'm donava una mica bé i vaig fer una temporada amb un quiromassatge, no? Però fixeu-vos que ha passat només amb mi, eh? Jo economista, vale? Economista. Treballo de caixa d'estalvis, que en aquella època és l'antiga Montepietat, que ara està fusionada amb la caixa de pensions. No? Em van dir que era una persona incapacitada totalment. Eh? Una empresa, repeteixo, de més de 10.000 treballadors. Eh? No van trobar cap puesto per a mi. No? Començo a fer quiromassatgista, començo a fer ràdio, començo a dirigir, no sé què. I sabeu què passa avui en dia? Em truquen les empreses per fer conferència d'economia social. Ho vaig passar molt malament, eh? Ho vaig passar molt, molt malament, eh? I això, per manca de coneixement, per part de recursos humans de la Caixa, per part dels meus companys, per part de tothom, i és aquest gran canvi que hem tingut a fer. No? Com us deia, aquest abisme obliga a les empreses privades de més de 50 treballadors que el 2% de plantilla siguin discapacitats. I obliga, eh? No és que digui, aquesta llei és com una llei fiscal, eh? Vostè paga l'IRPF, vostè paga el que sigui, és per llei, vale? Obliga a l'estaments públics, dit, ajuntaments, locals, autonòmics, nacional, supranacional, europeïtzat, que el 3% de la plantilla estigui ocupat per discapacitat. Fa 30 anys d'això. Fa unes dates, vaig fer una reunió aquí a la Casa del Mar, en què la directora general de contractació de funcionari no sé què més, d'allà de la Generalitat, reconeixia, després de quasi 30 anys, que la Generalitat, per exemple, convia només l'1,7% de contractació de discapacitats. I dius, escolti, 3 menys 1,7 fa 1,3, veritat? 1,3 sobre no sé quants mils de funcionaris que hi ha a Catalunya et dona molta gent que hauria d'estar treballant, veritat? On estan? 60% d'atur en discapacitat física, discapacitat intel·lectual, vivint quasi tots ells, tenen no contributiva, eh? Per exemple, els que van a talls ocupacionals són nanos que no produeixen, evidentment, però són nanos que són molt severs, viuen tenen no contributiva, donen les aportacions a la família, no sé què, eh? Els altres també empreses especialitzades. Ara mateix els famosos CET, Centros Especial de Trabajo. Per què Centros Especial de Trabajo, senyors? Per què hem de competir amb aquestes competicions a una empresa que no respecta ni el 2% de contes de discapacitat? Com pot ser una empresa que tingui el 80-90% de treballadors amb discapacitat ha de competir a mercat normal amb l'altra empresa? No pot ser. Vostè fa l'interès sobre la comunitat humana i resulta que una empresa tindrà tants treballadors. Hi ha un exemple, també està Mango, està McDonald's, està Furuco Barcelona, està el Corte Inglés, hi ha diverses empreses que s'han començat a motivar i dius, aquests no treballen bé? Molt bé. De fet, els discapacitats passen una mica que es passava fa un temps a les dones. Sabeu que les dones tenen fama de ser molt bones treballadores, sabeu per què? Doncs no passa que és el mateix que nosaltres, veritat? Fa 30 anys on estàveu? A casa. Eh? Clar, ara t'han donat l'oportunitat de treballar i tu vols demostrar que ets bona treballant, vale? El mateix, actualment, una empresa ens contracta a nosaltres i nosaltres encara que estiguem constipats, encara que ens faci mal al peu, a treballar. No puc fallar en aquest treball, perquè és ser fonamental. Eh? És a dir, és un canvi molt fort. Eh? Compteu que estem transformant la societat. Eh? Estem vivint un moment bàsic de la humanitat. Eh? Compteu, jo parlo, per exemple, fa 30 anys en aquest país, 35 anys,
una pareja gay, una pareja lesbiana homosexual, ¿dónde iba? ¿Dónde iba? A la cárcel. A la cárcel. En España, en 1975, pertanyen a la famosísima ley de peligrosidad social, de maleantes y mangantes, no sé qué más, a la presó. Actualment ens passarà i ens ha passat que, per exemple, tindràs un problema, jo mateix tinc un nen petit, de 13 o 14 anys, i dirà, va, que tinc un amic molt amic meu que es diu Miquel, no sé què, oh, Miquel, molt bé, nano, perfecte, va, que els pares del Miquel volen sortir un dia a sopar amb vosaltres, va, doncs vinga, anem a sopar, va, que els pares del Miquel són dos gais, o són dos de veres, o són dos retrasados mentales. Claro, ponerse a discutir con dos retrasos mentales la forma d'educar els meus fills pot ser dur, veritat. I si resulta que jo faig el que feia antigament, que era prendre el pèl, contar aquell xiste amb algú sobre els homosexuals i tal, l'expert en discapacitat intel·lectual, la gent, el poble, no sé si ho recordeu, el poble li feia totes les trapelles del món, el retrasat mental, eh? Els que som una mica de l'Espanya profunda, eh? Li fem, bueno, necessari que li fem al pobre nano d'aquell, no? Clar, resulta que aquest nano avui dia diu, no, jo sóc persona, vull viure, vull treballar, sóc productiu, sí que fer una feina, eh? Per aquest camí necessito uns diners, eh? No pot ser que us comenta ara mateix que els especialistes de treball estan tots guanyant com a màxim el salari mínim interprofessional, que no ara em sembla que n'hi ha 600 euros al mes. Amb 600 euros com es pot independitzar un nano de casa seva? Ara mateix, per exemple, les últimes contratacions de la ONCE i d'algunes empreses de contractació de discapacitat, mitja jornada, 350 hores de sou i jornada completa perquè si no la fan van al carrer. Què us sembla? A mi la ONCE. La ONCE ara mismo, los tres primeros años et dona menys de 400 euros al mes i per vendre el cupó que et donen com a mínim has de treballar 12 hores al dia. Eh? Imagineu-vos com anem en aquest aspecte i això que és una gran organització, etcètera. És un tema de canviar el xip, és molt important. Esto ya no podéis imaginar lo que los discapacitados han pasado toda la vida, lo que, per exemple, jo quan vaig pel carrer i vaig amb el meu bastó, això que sento, pobrecito, que lástima, que pena, em dono unes ganes de donar un bastonàs contra el cos, maldita sea, però jo, mira, jo soy economista, soy quiromassagista, hago un programa de ràdio, oiga, no me tenga usted compasió, sisplau, per què em té que donar compasió? Jo soy una persona sincera, per exemple, relació afectiva. No hi ha dret, per exemple, que una dona et deixi perquè sigui sec. Que és veritat que hi ha casos molt greus. Nosaltres som conscients de tot, ho sabem perfectament, no? Però que te sentis malament per ser discapacitat i rebis constantment les barreres. Eh? Per exemple, el sec va pel carrer i s'hi troba los famosísimos maceteros, andamiajes... Eh? Hem estat 20 anys amb els andamiatges, eh? 20 anys porto lluitant amb ells. Eh? Li he enviat cartes a l'Ajuntament i escolti la cantonada tal, hi ha un andamiatge que està a ferromondo. Clar, nosaltres fotem cops. Clar, si fots un cop contra un ferromondo et fas mal, veritat? Diu, escolti, si tot... Ara sembla, però això és Manolito, eh? El Manelet, eh? Porta molts anys amb altres discapacitats, fotent la canya a l'Ajuntament, escolti, això no pot ser, vale? Ara, per exemple, agafes el 15 i allà al final on estem nosaltres, fots el peu a la vorera i se't fot el peu dintre d'un forat d'arbre. Diu, escolti, no volem que tots els arbres de Barcelona estiguin protegits, però si un arbre està al mig d'una parada, aquest no el pot protegir una placa que cobreixi tot el voltant de l'arbre, per exemple, eh? Vale? Per exemple, jo sempre dic, los tíos, qué bons han d'estar tots. Jo estic boníssim com a tío, ¿sabéis? ¿Por qué? La gent, quan vaig pel carrer, tothom em vol tocar. Pues, per què? La gent té manera de voler tocar, eh? Home, però igual són massatgistes com tu i aleshores s'haurà de tocar. Ah, no, penso que no. Però que et dic que la gent té la mania de... Per exemple, jo sempre ara mateix faré una mica de demostració de què cal fer amb una persona cega. Jo us diré que, sisplau, quan el veieu pel carrer, mai el toqueu. No es té que tocar mai un sexe sol pel carrer. Però el que fas quan el toques és desorientar-lo. Jo tinc les meves tècniques que em permeten anar pel carrer. Jo el que faig és que em conec de memòria, pas a pas, quasi centímetre a centímetre, tot el recorregut, i me l'he fet quasi moltes vegades i sé anar-hi. Si estic pensat, ho notaré de seguida, perquè vaig mig prengat, com dic, un sec prengat és un noi que... i veus que està desorientat i el tio fa coses lògiques, no? Llavors és un moment d'apropar també i dir, escolti, vol que li ajudi, i llavors ara sí veurem com es fa. Eh? Però quan vaig a un bar et diuen, aquí li deixo el cafè i el bocata. On està el cafè i el bocata? No? O per exemple, l'altra dona, una noia que li van operar fa poc de la nostra associació, que era P2 també, però aquell dia perdia la vista perquè li havien tapat els ulls, eh? Que li diu la enfermera de la
clínica oftàlmica de primera línia a Barcelona diu, les pastilles les té ahir damunt de la bandeja. Però és que, per exemple, mireu, anem a fer una mica de... Però fes que vingui un noi, si és possible, un noi que sigui vosaltres, que surti un moment amb mi, eh? Farem també una mica com s'acompanya un cec, com se li fa seure, eh? Per exemple, jo vaig a un oftalmòleg del primer prestigi mundial i he anat amb els més... Aquí, per exemple, tenim els millors oftalmòlegs del món, estan aquí a Catalunya, eh? Pol Còstegui, Jordi Morés, etcètera. I jo arribo a la sala, no em va entrar amb el bastonet i em diu, està allà sentat a la seva cadira i tranquil, i diu, Manuel, seu! O per exemple, l'altre dia vaig a fer una radiografia allà, vaig a fer-me una ressonància magnètica, vaig tenir un problema d'una hernia discal, vaig allà a l'antic Seus, a la muta que tinc, i la meva dona m'acompanya fins a la porta d'on he de fer-me la prova, i li diu a la infermera, senyoreta, vagi en compte que el meu marit és sec. I li diu, nena, no es preocupi, el seu marit el tractaré de meravella, no? Total, em fan d'una sala, vaig veure que la sala era bastant grandota, no? Jo, bueno, això com fa la idea, quan entrem en un recinte, ens fa una mica la idea de l'espai, no? Llavors, la noia se'n va lluny, i de lluny diu, Manel, cuelga la ropa! Això no passa res, perquè jo dic, no, però és que no el veig, va? Però això comporta tot el més. Comporta el que, per exemple, la noia que, per exemple, hi ha una noia al meu barri, que estic farint que si no em deixi el caldero, com se dice, això del caldero de la bala al suelo, de retar el terra, no? Perquè me'l deixa a la porta de la porteria. Jo passo per ell amb el carrer cada dia perquè ja me'l fa informació a la paret per mi, no? I cada dia tiro una patada aquella gallera, la gallera em mulla tota la sabata i els mitjons i tot, i cap endavant. I no hi ha forma que ho entengui, eh? Però ara mateix, jo què sé, vas, per exemple, allà a les coses estem nosaltres, i estan els maldictos fitons. Sabeu on són els fitons, sí, no? Sí. A quina alçada estan els fitons? Dos alçades. Una aquí. I l'altra d'onde? A mi, d'onde? Ahí, ¿verdad? Sí. En el punto justo, ¿verdad? Sí. Ah, sisplau, posin el fitó, si volen fotar el fitó, que és molt discutible, posin com a mínim el fitó via olímpica, que no és de ferro. I no es fixa, es mou el fitó a la via olímpica. No parem de dir-ho, tampoc en fan cas. Eh? Jo estic dient molt a la Generalitat, escolti, sisplau, a l'Ajuntament, a l'IMD, escolti, fegin cas a nosaltres. Quan tenen que fer una cosa, cridi'ns a nosaltres. El mateix la línia 9, res s'han fet, de veritat. La línia 9, ens van cridar, ja feta, ja estava feta, vaig cap allà amb el meu voluntari, que està una mica format, i em diu, vine aquí, Manel, diga, seu en aquesta... En aquest seient, hi havia un seient, vaig allà i patapà, un tortazo con la cabeza. Resulta que fa aquest gir, com és aquests metros que van anar de baix, a dalt fa massa gir i et fots el cop al cap abans de seure. El seu no ho veu, oi? Després, quan vas a treure la manguera d'incendis, et trenques el cap abans d'agafar la manguera. Després, quan entres a l'estació, només entres, tens un mamotrec o un armari a 1,20 m d'alçada, sense cap referència al terra. I dius, escolti, no hi ha una llei a Catalunya que diu que qualsevol sortint de la paret ha d'estar com a mínim a 2,20 m i si no referenciat al terra perquè pugui ser tirat pel bastó? Doncs pues ni l'arquitecte ni l'inspector que va fer la revisió de línia 9 se'n va donar compte. Mm? Eh? Un de vosaltres que surti, sisplau, no sé més igual qui sigui. Mm? Un company, més igual, però jo que sigui noi. Noi. No hi ha nois? Bueno, no és igual, no passa res. La gent quan anem pel carrer, no sé, té massa confiança. No sé si és normal que vingui i fotin la mà aquí per damunt, com si fos amic tota la vida, no? O per et fan aquí del braç 5-3 minuts perquè és possible. Això és normal? Quan ens volen seure, ens agafen del peu, pensa, pam, pam, pam. Hi ha una pel·lícula que és molt divertida, que és Què hace usted anunciar? És una pel·lícula d'una fundació, la Foundation Bring American, eh? Que és un vídeo que explica la història del Felipe, eh? I veus, és que l'agafa i fa així, no? Vale? Ja et dic, massa confiança, massa por. Com us dic, al sec sempre l'heu de preguntar. L'únic que pots agafar tu al sec és quan cruces un carrer o, per exemple, quan estiguis al metro i et tinguis que enfocar un metro a la dreta a l'esquerra per enfocar-lo just davant de la porta. ¿Vale? Aleshores, si no, sempre tens que dir-li tu amb ell que se t'agafi el sec. Jo m'agafo amb ell del colze. ¿Vale? Em situo un mig metro darrere d'ella
i sóc la seva autèntica ombra. On vagi ella, jo aniré, d'acord? Hi ha dos problemes. Ella pot arribar sencera i jo a mitja, perquè ella pot passar i no. És molt important que cobreixi el meu espai, vale? Per cobrir-ho, anem sempre que ella vegi que tinc espai, passa amb els dos, i quan vegi que no passa amb els dos, té que dir-me únicament passa't a darrere meu. Em passo a darrere d'ella, aquesta no és una mica més baixeta que jo, aleshores jo em cobreixo, per exemple, no hi ha cap problema. Però ella es pot acabar abans que jo, veritat, ara? Em protegeix, vale? I posar i baixar, fixeu que vaig mig metro enrere d'ella, ella puja, jo aquest colze el detecto immediatament, sé que puja també, perquè quan ella puja el peu, aquest colze puja. Ara bé, m'agraeixo que em prioritzeu de l'arribada a les escales, anem tranquil·lament, em diu, Manel, arriben escales de pujada, em deu dir que dic si hem de pujar o baixar, quan jo preparo el cos de diferent forma, si vaig a pujar o vaig a baixar, si pujo, ja em surt el cos una mica per endavant, i si baixo, tiro el cos una mica enrere, no? Preparo i jo, atent aquest colze, sé com puja, no em tinc que dir ni tan sol a l'instant precís de pujada o baixada. Vale? El que he dit la caire, agafa el meu colze, anem a seure, creo que és molt fàcil, i agafa la seva mà, li poses a la part de la cadira, que l'agafi, li dius amb els dits cap on està el seient, i ja la deixes. El que guapo. Això no són els oftalmòlegs ni els òptics, Això és la forma de tractar que menys un sec. Bé, ja està, gràcies, Ja dic, per exemple, la teca roja, per exemple, això que comentàvem abans dels medicaments servits en els plats o on sigui, Utilitzem la famosa teca del rellotge, La teca del rellotge hauríem de saber-ho tot el món del turisme, per exemple, no? Ara mateix la teca vaig anar a Confortel a fer un curs als directors dels principals hotels de Barcelona, no? I els preguntava, els cambrers els teniu preparats per atendre a qualsevol persona amb discapacitat? I ara dintre poc farem curs de formació d'aquesta gent, però quan veieu un sec i planteu davant seu un plat de menjar, per exemple, per explicar com està els segons plats, bàsicament peixos i pollastres i carns i tot això, s'utilitza la tècnica del rellotge, Les 12 a dalt, les 3 a la dreta, o l'este, les 9 a l'oest o l'esquerra, i les 6 a baix. I pots utilitzar les 2, les 3, les 10, les 11, i situes a l'espai la persona. Tot sempre utilitzem sempre aquesta tècnica del rellotge. Necessitem forma de tractar-nos, És a dir, són coses d'iniciar la cosa. Per exemple, el discapacitat físic no ens agrada massa que li poseu la mà damunt de l'ombro, Perquè ells ja saben que estan més baix, no? Però quan li saludis, dona la mà de front, no li diguis, li poses la mà, tu ets petit i jo soà, no els agrada habitualment, no? Els sords, per exemple, primer, imagineu-vos el sord. Sords tenen dos barreres. Barreres a la comunicació i barreres a la participació, Aleshores, la forma de solucionar-ho és mitjançant que aquests sords aprenguin llenguatge labial, que alguns d'ells ja ho fan, Però el més habitual en Catalunya encara és el denominat llenguatge, i a Catalunya llenguatge de signes català, no? I dius, quanta gent sap llenguatge de signes en català? Poquíssima gent, veritat? I dius, escolta, al sord li agrada que inicis l'entrada, jo que saluda, primer saludo, dius el bon dia, bona tarda, el que sigui, li agrada? Sí, moltíssim. Encara que no sàpigues de tot llenguatge signe, agraeix aquesta entrada. I preguntes, podria fer-se les escoles catalanes cada matí que els nens de la classe aprenguessin tres paraules en llenguatge signes? Seria difícil? No. Durant un any de l'ESO, un any de la primera, més igual. 3 per 300, per 200 i pico dies són 600 i pico paraules, no? Quasi parles llenguatge així. No estàs dotant ni pots fer una interpretació d'una pel·lícula ni d'una conferència, però ja li entres a un so. Ja no el tens apartadet, que els pobres dones i homes de la neteja que trobes als hospitals estan apartats en el món, perquè ningú els hi saluda, no sé ni com es diuen, no estan en contacte amb la societat, perquè són gent que no es comunica amb ningú, no? Pues, i dius, què passaria si aquests nanos a l'escola fessin aquestes tres primeres paraules i llenguatge signes? Primer de tot, la classe començaria amb molt bon rotllo, perquè llenguatge signe significa humor, risa, divertimiento. La classe empezaria con cuatro risas, relajaria los alumnos, això ho han demostrat nosaltres. Nosaltres hem fet proves de les escoles i hem fet aquestes coses, i hem vist que els nanos, després d'aquestes tres o quatre rialles que fa al principi de classe, es relaxen i estan més atents a la classe, estan molt més atents, S'incloixen més. Nosaltres inclús quan fem curs de llenguatge de signes, fa poc vam anar al Pou Romeva, allà a les Corts, i després de la classe de llenguatge de signes venien el recreo, venien l'hora de pati, no? Voleu creure que cap nen se'n va al pati i van quedar tots amb nosaltres a prendre llenguatge de signes?
tots, eren més de 50 ja, tot el curs de 6 de primària, tot els 50 dels dos cursos de les dones i de Pau Romeva, estaven tots ells escoltant-nos allà. Ja dic, cal aprendre forma de tractar-los, per exemple, els autistes i psicòtics i d'altres capacitat intel·lectual. No hi ha dret que, per exemple, jo vaig molt amb ella a Muro, anem a la mateixa vorera, ens veuen vindre de lluny i canvien de vorera. Són nanos complicadíssims, Nosaltres som els tècnics en atendre'ls, però no hi ha dret, no? O, per exemple, el maldito estigma dels malalts mentals, que són perillosos, Hi ha la mania de dir que els malalts mentals són perillosos. Jo porto tota la vida amb ells i no he tingut... I trobat gent molt rara, això sí. Jo sempre dic que és la cruzada de cables que tenen, es senten veus que no existeixen, oloren coses que no són veritat, diuen coses inconexes, incoherents, tot això, però bueno, hi ha una forma de tractar-los també, que és no portar-los la contrària, perquè si ells diuen que són Napoleón, no diguis que no ho són d'un moment, no? Perquè si és el primer moment que no ho són, hi ha bronca ja, no? Si dius que és Napoleón, bueno, no hi ha bronca, cosa sigui, no? I arriba el moment de fer-li veure que no és Napoleón, no? És a dir, són conductes que moltes d'elles requereixen una preparació tècnica. Jo crec que la ciutat en general no ha d'estar preparada tècnicament a atendre malalts mentals, sinó les nocions bàsiques. I després, la gent que estarà en contacte amb nosaltres, els discapacitats, els mestres, els metges, les enfermeres, aquests sí que haurien de fer un seguit de cursos dintre la temàtica que poden tindre dintre les carreres universitàries. Parlem les barreres, veurem que les barreres, recordeu que les barreres, cada col·lectiu té les seves pròpies barreres. Els CECs tenen barreres arquitectòniques, barreres informatives i un subconjunt d'elles són les barreres culturals. Per exemple, any 2011, Catalunya, no sé quants cinemes hi ha. El CECs té un sistema de gaudir les pel·lícules, obres de teatre, òperes, amb el sistema denominat d'audiodescripció. Aquest l'heu sentit tots? Gràcies a què? TV3, ara, quan comença una pel·lícula, que sempre és el del divendres, i la sèrie d'arriba, diu, aquesta sèrie, aquesta pel·lícula, està feta en sistema audiodescrito per a persones. Això hi ha una cosa feta en televisió, hi ha bastant de teatre, perquè vam aconseguir que el Teatre Nacional de Catalunya, el Lliure, el Poliorama, un seguit de teatre ho facin, però el cinema, hi ha un cinema que algun cap de setmana, a cap de l'any, faci alguna pel·lícula en audiodescripció any 2011, repeteixo? Zero pel·lícula. L'altre dia va haver una pel·lícula al Renoir Florida Blanca, ho va fer la Fundació Orange i Cine Navarra, van haver, el cinema estava a tope de ciegos. Perquè ja demanda. Mateix, per exemple, als Museus Monument. Un cec necessita treure les barres culturals. Aquestes del cinema són barres culturals que existeixen, perquè repeteixo, jo vaig un diumenge i dic, on vaig aquest diumenge? Bueno, pues no tinc ni teatre, no, avui no hi ha res, cinema tampoc, museu tampoc, què faig, què faig? Sabeu què fan la majoria de gent? O que han fet històricament els cecs? Sabeu quin percentatge hi ha del purisme entre els cecs? Bordea el 40%. Quintupliquem les xifres de població normal. Analfabetisme, sabeu quin nivell tant de fer funcionar excedent el cec? Un 90%. Són xifres africanes del tercer món, no? I dius, per què? Perquè això, perquè la gent ara mateix, quan comença a obrir el camí, un museu, diu, la Pedrera, ara mateix estem veient, la gent al·lucina amb nosaltres, diu, anem a veure l'exposició de Rembrandt. Vale? I a mi em porta molt el Rembrandt. Ara, jo em quedo amb Rembrandt, I això fa interessar, és a dir, jo, la pintura, a mi la pintura m'és igual perquè no m'entendo de res. Ara, si estem una nit sopant uns quants amiguets i surt la conversa de la pintura abstracta, jo puc parlar de Malevich. ¿Coneixeu Malevich? No. Jo tampoc, no ho conocia. Però vam a una exposició de Malevich, a la Pedrera i al Passeig de Gràcia, i el Malevich va aconseguir la màxima expressió de la pintura abstracta. Sabeu quina és? Un quadre pintat tot de negre. Jo he tocat el quadre de Malevich negre. I això fa que aquest discapacitat tingui les seves limitacions, però estigui integrat social. Nosaltres, per exemple, el futbol. Jo, per exemple, era molt aficionat al futbol i jugava molt quan hi veia, però ara un tio està atent al futbol, quan jo seguint els partits i els 5-0 amb aquells d'allà de Bielorússia, que si el Messi, que si aquesta ha arribat lesionat el Carles Pujol, no? Però això fa que tinguis una relació social. I clar, partint de situacions històriques, o sigui, per exemple, a nivell cultural, discapacitats,
baixíssims. Quants universitaris hi ha a Catalunya de persones sordes? 3, 4. Físics, si no arribaven. No arribaven. Ara comencen a arribar-hi, eh? Ara ja vas al Pau Romeu, vas a aquests instituts, ja veus que tot, tot llis, eh? Cap esglaó, els signals adaptats, la classe informàtica, la classe laboratori, la classe... tot això ja està accessible, vale? Clar, fins fa 4 dies no arribaven. Ara estem fent aquest gran canvi brutal que tenim habitual. És un tema molt, molt important. A nivell de barreres, les arquitectòniques pel sec significa tot el que significa un accident pel sec. Pot ser des d'un cop contra un andamiatge, un toldo a 1,60 m, que són senyals, eh? Vas pel carrer tranquil·lament, bam, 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 i dius, bam, toc, toc, amb el cap, tu m'ha dit això, déu-n'hi-do el cop que m'he fotut, eh? El tema dels forats dels arbres, les sortints d'aire, per exemple, sense va el bastó a l'aire, tu estàs, per exemple, allà al carrer Calàbia, a 50 metres d'antiga 11, que era 66, hi havia una claveguera que caia en recta. Llavors tu estàs amb el bastó i sota el bastó, abajo tu, a la Barceloneta. Ràpidament que va a la Barcelona a trobar el bastó. Tenies que tornar a la 11, deixar un bastó, etcètera. Per aquí tenim moltíssimes, eh? Cavallets, toldos, el menú del dia. El menú del dia, guapíssim, veritat? Els cirons, els genties, ahir, maca. Posa'm un llibre ben maco, eh? Dius, què és més maco? Un cavallet d'aquests malparits amb una fusta escrit a mà, o posar un maco lletrero a una de les bandes del restaurant, ben il·luminat perquè es vegi tot el sant dia, eh? I una lletra maquíssima, no passa res, però és molt més maco, és molt més disseny. Inclús avui dia, aquest matí he tingut una reunió a una noia que dissenya tot pensant en els cens. Una noia que és dissenyadora de pàgina webs també i tot el tema, eh? I que té en compte. Pàgina web el mateix, dius, any 2011. Accessibilitat a informàtica per persones cegues. Quina població hi ha? Pues jo crec que deu ser l'1 o el 2% dels cecs que estan ficant de les tecnologies. Hi ha algun recurs a Catalunya? Cap ni. Ni Diputació, ni Ajuntament, ni Generalitat no recolzen la informàtica per a cecs. Els aparells són caríssims. Costen 2.000 euros, 3.000 euros, 5.000 euros un audio xarta per poder dirigir un paper. I dius, accessibilitat, pràcticament nul·la. No hi ha formació. I són coses... Això també, alguns col·lectius, per exemple, els cecs hem tingut la sort i la desgràcia de tindre la 11, la gran sort, perquè la 11 ens ha donat l'alternativa laboral de per vida. Portem ja, bueno, això la 11 sabeu que va sortir arrel del sindicat de cecs de Catalunya, d'un català que es deia Roc Boronat, va treure el cupó, l'any 38 el Franco es va quedar a la part de les dretes dels cecs i es va constituir la 11, no? Llavors la 11, des d'aquelles dates, l'any 30 i pico, té una vida digna als cecs. Però tots els altres temes de la cultura, l'accés a les, tot això, pràcticament molt, molt, molt mal. Arquitectura, si fixeu-vos, heu de ser crítics tots vosaltres, eh? Per exemple, ara mateix, com us dic, des del Mont d'Espàs fins al Barça hi ha 3 toboganes. Amb un 20% dependent com a mínim, eh? Tu et dones compte d'on és un tobogan, veritat? Quan baixes una rampeta et dones compte si és tobogan o no? Sí. Què tindràs que fer a continuació? Protestar. Escolti, això és un tobogan, no pot ser, eh? Tu, per exemple, una comunitat de propietaris, fan una baixada de 3 esglaons. Tobogan, no, no val, no pot ser, perquè aquí ens la fotem tots. El que va callar se'n surt disparat, eh? A l'avi se li va la galleta aquell, surt també volant, i tu que estàs bé, també et caus, el que no pot ser tobogan. I hem de protestar, això mal fet, vale? I si algú ha de portar la cadira de rodes, tampoc funciona de fer tobogan. Exacte, tobogan, no, eh? Vale? I després explicaré el tema de físic per fer una gran resumida de tots els físics, vale? Barreres informatives és un tema molt més complex perquè tota la informació que rebe un ser humà via visual nosaltres ens hem d'assabentar mitjançant els altres sentits, bàsicament els altres dos, que és el tacte i l'oïda. Ahí està el sistema àudio des del cinema i teatre, les peces tàctils en museus i monument, informació en braille també en aquests events, piedres, per exemple, tu vas a un museu, t'agradaria poder tocar la maqueta de tota la representació espacial de l'edifici, vas a la seva família, et toques tota la seva família, feta o no feta, és igual, entres dintre, passes per allà i et deixen tocar peces emblemàtiques de trossos de la seva família. Pues no sé, que sigui una serpena i una serpentita, o una flor, que sigui per allà, vas tocant-lo i t'assabentes correctament i fas visites molt interessants. Si voleu, nosaltres fem visitament molt interessant i hem visitat tot. Nosaltres jo porto fetes amb l'associació 1.200 sortides, i fet de tot. He jugat a bowling, a bolera, rafting, vuelo libre, he fet de tot. I dius, bueno, quina limitació tinc? Pues no tinc limitació de tot. I la gent s'ha d'acostumar que nosaltres portem una vida la mar normal. Venen ara mateix moltes nois i noies d'FP i batxillerat que fan el treball de síntesi i agafen com a temàtica la ceguesa. I em diuen, escolta Manel,
quina vida portes, quina diferència hi ha? Dic, pues cap diferència, jo ni noto que soc sec, eh? Jo vaig a pel matí, em rasuro la barba, amb, com ho faig? L'espuma amb el tacte, pom, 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 eh? Surto, em vesteixo, tinc la meva roba, tinc tot controlat a casa meva, eh? Jo sóc estar als mitjons, estar a la camisa, estar als pantalons, tinc cada marca, saber quin pantaló porto cada dia, perquè tinc marques tàctils en braille, i també hi ha una cosa molt maca, que apretes un botó i et diu quin pantaló és, eh? I et diu el color també, si vols. Això és un aparat de tifotecnologia que són molt evident, molt macos avui dia. Surto al carrer, agafo el meu bastó, em conec potser, jo dic uns 30 camins, 30, eh? Però això suposa que és el 90% de la meva vida, anar al despatx, anar a visitar aquesta persona, anar a tal lloc, anar al CAP, anar a la ràdio cada dimarts que vaig a la ràdio, em conec ja sent a la sort, em conec aquest camí. Quan no sé en aquests jocs, depèn pues, d'un taxista, que mentre que li pagui, aquest home està super encantat de la vida, eh? I pots dir que estigui dos hores amb tu, està dos hores amb tu, mentre que al final li paguis, està content, eh? Un voluntari de testimoniari dintre la nostra situació, el que fem és acompanyar el que tingui que desplaçar, si facilitem l'acompanyament d'un voluntari per anar on vulgui, a un hospital on vulgui, eh? I bueno, treballo, doncs pues mira, dirigeixo una entitat del sector, faig cursos, faig la ràdio, i bueno, per la tarda, doncs pues, quan acabo, doncs pues, igual vaig al cinema, si hi ha un concert de Sant Jordi, vaig a Sant Jordi, l'òpera me les trago totes les òperes vaig a totes, perquè tenim unes localitats guapíssimes en el Liceu, que són les localitats sense visibilitat. Clar, jo no veig res, és igual, sento millor que començo a l'altre lloc, me pots escoltar l'òpera i és, repeteixo, on millor s'escolta l'òpera, perquè estàs just damunt de l'escenari, estàs en la tancada de l'arcada que ja fa, està en la part final i s'escolta molt bé des d'allà qualsevol òpera. M'he tragat totes, eh? De Mozart, tot, m'he dit tot, d'acord? Vale? Aleshores, cap de setmana, jo dic, eh? Cap de setmana puc anar a fer ciclisme, ara mateix les vies verdes són una guapa, estan totes amb bicicletes en tàndem, pots fer quantitat d'esport, pots fer gotball, pots fer futbol sala, pots fer atletisme, natació, i dius, bueno, i si és tot tan fàcil, per què no estàs tots igual? Pues aquesta idea que porto jo, per desgràcia, la porta amb poc sexe. L'elite, per exemple, amb discapacitat físics, tenen totes les eines al seu abast, tenen les grues, tenen els quarts de bany, tenen els inodoros, tenen els ordinadors, també hi ha ordinadors que no necessites ni el mouse ni el teclat, ni parles l'ordinador i et fa tot el que vol l'ordinador, eh? Només amb la veu, eh? Això l'he vist, per exemple, en la casa domotitzada d'Espace, en la calle Numancia, no? Actualment hi ha molta gent, tu, per exemple, dius, sistema de la fulla d'un tetraplèxico. Jo he anat a una casa d'aquest noi i té a casa seva, en tota l'entenció, té micròfons i altaveus. El tio quan està a qualsevol lloc de la casa, quan surt l'altaveu, el tio diu, ja, surt la veu, parla i es comunica amb l'altre. Però clar, com costa aquesta instal·lació? Ni se sap. Clar, qui està posant aquests temes? El més important. El que necessitem, primer de tot, que els propis discapacitats ens fem conscient del que podem fer i del que no podem fer. Això és molt important, eh? Tampoc hi ha gent que està molt abusat i són massa al·lucinants, no? Es fan coses molent extraordinàries, com sempre, per exemple, que sento si és el K2, eh? Per exemple, hi ha un discapacitat físic que dona la volta a Espanya, però d'aquest n'hi ha un, eh? És com, diuen, no és com un sec fa això, diuen, també el Usain Bolt fa els 100 metres en 9 segons, jo no els faig en 9 segons, tardo molt més, amb la qual cosa, gent extraordinària en trobareu, eh? Gent esportista, gent... Però en termes de dalt, que siguem conscients, tenim moltíssimes, moltíssimes possibilitats, moltíssimes, moltíssimes, eh? I explotar-les, i nosaltres ser conscients, i l'entorn també ser conscients. Si el nostre entorn, el teu pare, a primera instància, jo que sé que moltes pares dicen, no, és que el meu fill, que no vagi al pati, que no vagi a jugar a futbol, que no vagi a Happy Park, canya. Jo sempre dic que la discapacitat, en general, se'ns té que donar molta canya, eh? Perquè té impossibilitat d'autonomia personal. Això que us comentava abans de la independència, aviam si la realitat fa cas i potencia moltíssim més l'autonomia personal, perquè el potenciar l'autonomia personal s'estalviar moltíssim diners de la independència, perquè si tu ets capaç d'anar sol pel carrer, ja no necessites acompanyament, amb la qual cosa necessites un acompanyament doncs dos cops per setmana, mentre que si ets una persona dependent, necessites cada 5 minuts una persona que t'acompanyi per anar a la panaderia, per anar al supermercat o anar a qualsevol d'aquests jocs per moure't pel món, eh? Molt important. A nivell, com dèiem, de barreres informatives, tenim tot. Actualment, dintre de poc, la gran eina per nosaltres serà el mòbil, eh? El mòbil també serà GPS, ens situarà sobre l'espai, sabrem en quin carrer estem, sabrem si estem davant
d'un supermercat, d'una caixa, el que sigui, això és una eina que potser en 3 o 4 anys jo suposo que això ja sortirà. Actualment, bueno, ens busquem la vida amb el bastó històric, encara que actualment també hi ha uns quants bastons que tampoc estan implementats comercialment, com pot ser el bastó láser, el bastó infrarrojos, d'aquests encara res de res, no hi ha res en el mercat encara, i nosaltres continuem sent el nostre bastó històric. Recordeu que, per exemple, el SEC té 3 sistemes de mobilitat. Té la mobilitat mitjançant acompanyament evident, que és el més fàcil per nosaltres, i molt perillosa, per això que us comentava, de no ser una persona dependenta, el gos pigai, també, que és una de l'explicació que sabíeu que és una eina de desplaçament, i també l'altra, que és la d'utilització del bastó, que és l'eina quasi que utilitzem tots nosaltres, perquè bueno, només el 4% dels cecs utilitzen gos pigai, i quasi la totalitat o ens basem en acompanyament de persona evident o en desplaçament mitjançant bastó. Bueno, ja dic, les barreres... Tela, jo quan dono el meu curs de 30 i pico hores, perquè faig un curs de 30 hores a la universitat, passo diapositives, veiem cada espai com funciona, els passos, i el físic molt més, perquè per exemple el físic, un problema per ell, són les barreres. Anem una mica pel físic, recordeu, el físic es té que anar pel món arrastrant els peus i mai tindre que fer així, perquè si fas així, tate el gol no va bé. Tensa tot llisset, posades... Si pot ser 8% de posar, 12 és el màxim, posadeta, passos, metro més o menys d'amplada als passadissos, portes de 90, 80, recordeu la calle Rodes, compteu 80, metro 20 i 70 als genolls. Ascensor de 6 places. Els interfonos, més avall, no pot ser que siguin tan alts que puguem marcar. El tema de llocs públics, el mateix, tot, anar als peus, restaurant, sempre. Puso un tram d'escales, baixo, sempre baixant. Què és un tram d'escales? Alternativa en ascensor. Actualment hi ha moltes eines que pugen i baixen. Tenim elevadors, orugues, hi ha quantitat de màquines avui dia. És qüestió de quina és la que necessiten. Actualment hi ha empreses especialitzades en estudiar l'espai, mirant què es necessita, quin és l'espai que es té que superar, agafar les mides... Actualment, el bo és que existeix per tot, hi ha solució actualment. Actualment, tens una necessitat, vas al mercat a veure si ho tens, ho pots comprar, i si no et fan un prototipo per tu mateix. Ara hi ha un gravíssim problema, és que tant un, el de sèrie, és bastant caro, de veritat, i el prototipo, va. Per exemple, hi ha problemes, per exemple, els armets que pugen i baixen, 10.000, 12.000 euros. Un cotxe ben adaptat, a part de gastar dels 20.000 o 50.000 euros que et costa un cotxe, posa 8.000, 9.000, 10.000 euros amunt per poder adaptar el cotxe, no? I després ja et dic totes les meves eines de... Per exemple, l'altre dia, el que fa el curs de l'Enrique, primer que fa, quan comença el curs, treu el seu coixí i dice aquest coixí val 1.500 euros. Comença per què? Perquè, clar, com està tot el dia sentat, per no poder dir-li úlceres de cúpito en els glutis, necessiten estar sentat en una espècie de... de seients aquest de globus d'estos d'aigua, per seure, està molt bé. És un tema important a saber. Ascensor, 6 places. I que hi hagi ascensor en tot el joc. 2, 3, 4 pis més igual, ascensor tot. Encara que hi hagi un pis, ascensor. De 6 places. Del 4 no va bé. No va bé per ningú. A casa meva hi ha dos... El meu bloc té 11 pisos. Hi ha 2 ascensors. Un de 4 i un de 6. D'acord? Quin és l'ascensor que baixa fins al pàrquing? El de 4. Sois malos, Pues sí, el de 4, Però clar, el de 4... Mireu, a casa meva, jo fa 5 o 6 anys, era jo sec i estava més o menys amb la meva situació. Tenim les dues àvies vivint a casa nostra. Tenim a sol, ma mare, vivint amb nosaltres, no? L'any 94-95, ma sol va començar a perdre la memòria. Què passa, esta moza, esta mujer, se l'oblida les coses, no sé què, Alzheimer. Ma mare, al cap de pocs mesos, demència senil. Les dues a calle de rodes. I el meu pàrquing no es pot posar des del cotxe fins a dalt, si no et poses per allà, t'assegurar la volta a tot l'edifici, mentre que si poses directe, evidentment vas bon dia. Doncs el tio que va fer, l'arquitecte o no sé qui va fer el meu edifici, no es va saber que el de 6 el que hauria d'anar fins a baix. Un error com qualsevol altre es feia. Per exemple, aquesta és una cosa que és guapíssima. Quan entres per Pintor Ribalta, hi ha una cosa guapa, que és que poses 3 esglaons, camines 4 passes i baixes 3 esglaons. I dius, bueno, i tu què passa? Què passa amb això? No va millor picar una miqueta i perquè tota la vida... És un problema com els 2 esglaons de Diagonal, recordeu? El transbordament de Diagonal de línia 5 cap als Ferrocates, Ferrocates de Catalunya, hi havia 2 esglaons de pujar i 2 de baixada. Ara no ho han fet, ara ho han fet bé, ho han fet tot pla, i ara vas des dels Ferrocates... Està allà a la línia 3, quan estava a l'altra punta, passeig de Gràcia,
tot l'Isset, perfecte. Vas calle de rodes, no calle de rodes, gent gran, ha vist tot, ningú se't queixa. Tothom contentíssim, amable, tot perfecte. No, no hi ha cap mena de problema. Al fi, tot el tema que va des de transport. El transport ha sigut un drama per ells, realment lamentable. El tema dels autobús aquí a Barcelona ja són tots de peu pla. Són tots de peu pla. El metro, ja tenim el 80% de les estacions ja amb ascensor. Anem, falta Plaça de Sants, falta Verdaí, encara unes quantes més, però anem més menys bé. Això acabarà estant potser dintre de nos... Bueno, la crisi aquesta, que se no sabia, va sortir de la crisi de l'Oplan, però diguem que va pujar una mica això. Però ja dic, tot el que està fent nou, refer-ho bé. Moltes vegades, el detall aquest, 2 centímetres, aquest petit sortint. Per exemple, mateix, hi ha una obra que han fet allà, a través de les Corts, que han posat totes les columnes amb aquestes pedretes guapíssimes, veritat? Que com que et rasquis amb el braç, et deixes mig braç allà, Una altra cosa, ara mateix també han fet els postes de l'ombrat, han posat amb pedretes. El mateix, passes per allà i deixes la mà allà, i et fas la ferida. És a dir, tot això són aquests petits tallers que la gent no pensa en aquest cas. El tema, per exemple, el físic, hi ha molts camps, tant perquè el Jordi també, que és un bon company de fa molts anys, us podia parlar molt, suposo, no, Jordi? Sobre l'anar, ell, per exemple, pateix una tetraplexia, que és, com dèiem, una discapacitat bastant important, però dic, és dur. És a dir, per exemple, jo tinc una hèrnia discal entre l'L5 i S1 degut a bé que els meus companys amb discapacitat física disfrutessin com nosaltres els viatges. Jo era sec, però quan anava, per exemple, a visitar, jo què sé, un museu, que sé, escales, este tio tenia que subir, l'agafava jo en braços cap a dalt. L'autobús mateix, quan anava a l'autobús, les 4 escales que calia pujar fins a dalt, jo anava i cap a dalt. Venga, va, clar, posava tios de 70, 80, 90 quilos, això fent-lo quasi 20 anys que ho he estat fent. Per exemple, en Guru no hi havia ascensor. Hi havia 3 discapacitats que es posava jo cada dia, es baixava cada dia. Eren tios que els agafava jo en braços, posava tot el tros d'escales i els deixava a la classe de l'any 8 d'Estafer, que era la psicòloga del centre. No? Després, quan acabaven, els tornava a agafar i cap a baix. No? Bueno, doncs agafa un tio que, bueno, estic bastant quadrat, tinc bastanta força, i de veritat tampoc és tan habitual, i no cal fer-ho perquè el pujar i baixar tantes escales i tot això, als familiars, per exemple, els pot produir. De fet, tots els discapacitats que són històrics, veuràs que tota la família està cascada de la cuina. Veuràs que el pare, la mare i tot allò, perquè en aquella època, doncs, per banyar-los, el mateix, a pulso, això era fort. No? Actualment ja tens una grua o tens qualsevol cosa, agafa la persona, la puja, la baixa, pot fer al mateix nivell del terra el pis de l'apartament amb el pis de la dutxa, passa directament. Actualment hi ha solucions per a tot. És a dir, és qüestió de... Actualment, per exemple, aquí està el departament Sirius, que, por cierto, que aquí estava el departament de la Generalitat. Vas a Sirius, i preguntes per discapacitats físics i tienes bastantes coses. Tens la puja i baixa de la cuina, tens moltes caïdes. I preguntes per a secs, i sabeu quina cosa hi ha per a secs a Sirius? Tre. Una pota no hi ha. Una pota. Diu, per què? Escolti, som secs. No? També un tio quan es queda sec ha de conèixer les tècniques, ha de veure el que és un braille speak, tot un seguit d'eines. Per exemple, jo us he portat, això que us deia, que som més hàbits que vosaltres, a la pell de punt, bàsicament és un aparell com aquest, que és un braille speak. Ho coneixeu una miqueta? Això té teclado braille, Sí. Som molt ràpid d'escriure un braille, perquè escric amb les dues mans i només d'utilitzar 3 dits i l'espaiador, I aquest aparell puc obtindre la informació, la fico en braille, i la puc treure en els 3 sistemes. La trec en veu, aquí tinc les coses que tinc que fer primerament. Té una mala senyora Violant Cervera de l'ICAS, d'aquí de Acció Social, per cert. Comunicació, Ricard Faura, jueves 2-9. Monólogo, esta tarde a les 5. Tengo un mayor que tengo que hacer, el sábado a las 12, curso de voluntariado. ¿Lo entendéis? No, pues está borrachito, ¿verdad? Pero bueno, digamos que está barato. Actualmente, por ejemplo, la gente parece que hagamos magia. Ahora mismo hay un aparatito, que es una fotocopiadora, que li poses, per exemple, qualsevol paper, agafes un paperet, el poses sota la fotocopiadora, tanques la tapa, apretes un botó i et converteix el text en veu. I la veu en text, i la veu en braille, i el text en braille, totes les conversions que tu vulguis. Actualment, per exemple, això és com actualment... Estan sortint eines molt guapes, però l'accés amb ells és molt, molt difícil. El físic,
recordeu, el lavabo dels avions, té la marina, de veritat? Era, eh? Els trens de cercanies de Rodalies de Renfe, també tela, eh? No sé, els buques aquests de... Bueno, són totes aquestes cosetes que... Això no, això tampoc, hosti, per què? Això tampoc. I això dius, bueno, això ho aguantes un dia, una setmana, un mes. Però clar, compte que jo porto 20 anys. I 20 anys aguantat aquell bronca quan entra al metge i dic, pobre home, aquest va sol amb el bastó, quin pobre home, no? Quina pena, això un dia, un altre dia, un altre dia. El físic, el tio, ja té els problemes de que circulat tot el dia sentat. Aguantar, i a més, aguantar el bronca, que et posa la mà damunt de tu eres bajito, després li aguanta que no pots anar a la universitat, no pots anar a treballar, 60% d'atur, pam, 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 i clar, al final, hosti, nano, la motxillera que us deia al principi és pesadeta, és molt, molt pesadeta, eh? Els sords, recordeu, cal fer, i de fet ja s'ha reconegut oficialment la llengua de signes com a la Constitució espanyola i em sembla que també l'Estatut està reconegut com a llengua d'aquí, ja, em sembla que està oficialment reconeguda, cal potenciar-ho perquè la sordesa és potser el col·lectiu de discapacitat més tancat en si mateix, eh? És un col·lectiu molt enguetat, molt, molt gueto, eh? Molt poca relació amb la gent, molta desconfiança i cal també usar aquesta estructura de forma important, no? Discapacitat intel·lectual, us comentava. La gent diu, educació, a tope. Podem aconseguir que sàpiguen sumar. Aprendre, per exemple, que un nano o una discapacitat intel·lectual profunda sigui autònom higiènicament, això pot ser la carrera universitària d'una persona normal, no? Perquè aquella persona deixa de dependre de la família de rentar-lo, dutxar-lo... Hi haurà uns altres que no, podem, no arribarem. És a dir, després de 15 anys de formació amb ells, nosaltres a grup tenim nanos que després de 15 anys d'estar a l'escola no m'ha aconseguit que vagin a lavabo sols, o no els puguin dutxar sols. No hem aconseguit, mira, no estem ni prou preparats, o es veu que les nostres tècniques pedagògiques no són prou eficaces, no? Però clar, aconseguir l'autonomia en desplaçament, autonomia en les monedes, saber comprar. Nosaltres hem anat moltes vegades amb ells a anar a comprar al mercat, anem a comprar al supermercat perquè sabien jugar amb les monedes, sabien comprar els productes de perquè digui la mà, bé, vés a comprar-me un, no sé, un pot de llet, o vés a comprar-me un no sé què de farina o qualsevol cosa, no, va cap allà i dona una mica també d'oxigenació a la família, que és un tema actualment molt important, l'oxigenació de les famílies amb discapacitat intel·lectual o mental en el seu sí. Ahir érem amb tot el tema aquest de pisos tutelats, residències, bueno, les colònies, tot això que no parem de fer, sobretot les entitats del tercer sector. Quan el senyor Claries, el senyor Artur Mas, tota aquesta gent, no para de dir que el tercer sector és important, ho és de veritat, perquè jo de la qualitat de vida en aquesta societat som a les entitats del tercer sector, perquè nosaltres no parem de fer activitats. Per què? Perquè la gent s'ho passi millor, es diverteixi més, tingui sortida, la família s'oxigeni. Però no imagineu-vos actualment què passa moltes vegades, que el nano amb discapacitat intel·lectual està molt, no se solta de la mare, està agafat de la mare pràcticament, no? Són nanos molt complicats. Jo tinc un germà meu que té un nano psicòtic i viure amb el Miguel Ángel és durillo, eh? És un tio, per exemple, que no para tot el dia d'anar a voltes, sembla un tio un atúrmix, no? S'està 20 hores anant a voltes, eh? 20 hores és no dormir tota la nit, eh? Perquè el tio li dona aquí dia per ir al rock and roll i sa mare es tira 2, 3, 4 nits sense fotre un sol minut de dormir, eh? I dona el dia a treball i dona la nit amb el Miguel Àngel ballant el rock and roll al menjador, vale? És un tio, per exemple, hi ha casos, també dependent, que pot ser autoagressiu, també és molt fotut, també, clar, tens que estar tot el dia damunt d'ell, no treu la vista mai, perquè si treus una mica la vista, el tio és capaç de fotre un cop amb el cap amb la paret i tens que anar a condició d'urgències amb el cap mig obert, no? Llavors, clar, el tio del tercer sector, què fem? Doncs intentem que aquest nano es liberi a nivell d'educació, hi hagi escoles preparades, integrar, especialitzar. Després, laboral, estem al tema d'integració laboral, ocupacional, desocupacional, els TET aquests que us comentava, que jo no estic gens d'acord amb el fet, i el que estem necessitant tot, que és la plena integració laboral, eh? Per exemple, el Fútbol Club Barcelona, la que dona els patins i els guants és la Mònica, síndrome de Down, no passa nada. Una xica encantadora, fenomenal, simpàtica, va. Ara mateix, abans d'ahir vaig entrevistar a la Rosa del projecte Este Aura, per què es diu, no? Està com a bibliotecària a la UB, fenomenal. La noia atén totes les demandes, prepara els llibres, els envia, atén els universitaris, encanta. A més, ens repeteixo, nen, encanta. Nosaltres ja ens preocupem que la integració sigui bona. El mateix amb els pisos tutelats. Nosaltres ens preocupem que els pisos tutelats estiguin ben atesos. Posem professional, posem psicòlegs, assistent social, treballadors familiars. Nosaltres a Guru, quan vam començar amb els pisos tutelats, a Guru ens va passar una cosa molt sorprenent. Que resulta que el primer pis que vam fer amb el Joaquín Buñuel, que era el director,
vam poder fer un pis. I aleshores, quan vam dir que llogàvem aquell pis per posar uns nois amb discapacitat intel·lectual, va vindre el president de la comunitat de veïns, va dir, escolti, això vostè ni s'ho pensi, perquè no pot ser que aquests nanos vinguin en aquesta casa. I van dir, oiga, i per què? No m'agrada veure'ls! Eh? Per això, Joaquim tenia molta gent, m'ha dit també, i ha agafat una mesa i deia, vinga, vostè, vingui. Sap vostè, senyor, no li desitjo, però podria passar, d'on ho vulgui, ni tampoc s'ho dic, ho repeteixo, que un bon dia en el futur, un besnet, un net, un cosí germà, qui sigui la seva família, una persona que importi a vostè, eh? Miri per on li surti una discapacitat d'aquesta mena. Vostè, quan tingui aquest nen a les mans, què farà? Buscarà el millor col·legi, vale? Es gastarà totes les peces que calgui, vale? Sap on era vostè? Vindrà vostè a mi, perquè en aquella època el Guru era l'única escola que havia a Catalunya d'autistes, vale? Vindrà vostè a mi, vale? I jo, durant 15 anys, faré el màxim que pugui amb els meus mestres, psicòlegs, bueno, aquests centres tenen de tot, eh? Hi ha molts professionals en aquest centre, i quan aquest nou tingui 18 anys, jo li assessoré a vostè i li diré, jo vull que per vostè, pel seu familiar, és que estigui vivint en un pis de serà millor per la família i millor pel nano o per la persona amb discapacitat. I mira, em trobaré una cosa, quan vostè em diu que no vol deixar el pis perquè no li agrada, no? Vale? I un dels altres pisos que vam fer a Guru, també, vam llogar un pis, vam llogar el pis, vam tardar un mes i pico a incorporar-nos. I a cap dels 10 dies d'haver llogat el pis, ens ve la comunitat, la presidenta, i diu, escolti, aquí ja es pot viure. Aquest nen que ens han portat, estan tota la nit de cachondeo, uns dies total. I jo vaig dir a Margarita, escolti, si encara no han vingut, i que no havien anat. La noia aquesta pensava que això anava així. Eh? Bueno, ja et dic, en principi, compteu que anem, això és una gran revolució. Eh? Revolució és quan, inclús, per exemple, el discapacitat es parla de la revolució educacional, la revolució laboral i actualment la revolució afectivo-sexual. Eh? Actualment, com us dic, ens costa molt. Eh? Són temes molt delicats. Eh? Aquí parlem de temes de relació entre parelles. Per exemple, mateix Màlaga, a Màlaga la comunitat de benestar social d'Andalusia volia tenir la pàtria potestat a dos pares amb discapacitat intel·lectual perquè deien que no atenia bé el seu fill. És una bestiesa, perquè els estaments públics o la família que sigui, ha de recolzar aquesta parella. Perquè aquesta parella no està preparada per educar el seu fill. Però ahir estem nosaltres, està, per això paguem els impostos, perquè l'administració o la meva família recolzi aquestes persones. Eh? Ja dic, tot aquest tema és un tema molt... Bueno, no parlem que és un tema d'accés a la prostitució, estem parlant molts altres temes, perquè, clar, això ja, actualment hi ha psiquiatres que diuen una relació afectiva a la setmana en lloc de 5 o 6 pastilles d'antidepressiu, ansiolític, etc. És un tema, repeteixo, que es pot parlar, perquè també hi ha cursos, i també en qualsevol congrés de discapacitat intel·lectual, una de les ponències és la ponència de discapacitat intel·lectual i sexualitat. No? Ja dic, és una gran revolució, és un canvi mental d'això, estem segur que tenim la partida guanyada, la llàstima d'això és que, mira, jo estic convençut que dintre de 10 anys, Catalunya, tots els museus estan adaptats, tots els cinemes estan adaptats, els teatres, els carrers, però portem ja molts anys, molts de nosaltres, lluitant, eh? I penso que és una llàstima que tenim la raó nosaltres i sabem que la tenim, no se'ns doni de primera instància. Sabem que unes coses són en problemes econòmics, perquè val pasta fer-ho, és veritat, però ara mateix han canviat tots els semàfors de Barcelona. Eh? Han posat aquests nous semàfors, amb llum LED i no sé què més, eh? I han posat dues coses, el wifi i sonor per a cecs. No? Això no costa ni un duro, perquè fer el model inicial no costa ni un duro. Eh? Ara bé, com us deia abans, la rampeta aquesta, dels pas de peatons, posar metro 20, fora obstacles, suelo antideslissant, pendent necessària, això val pegues. Clar, estava fet d'una forma, cal fer d'una altra. Els edificis privats. Ara mateix hi ha moltes comunitats que abans, només que hi haguessin un veí que estava en desacord, no es feia l'obra. Actualment, per major absoluta, 51%, els veïns que no volen pagar han de pagar la rehabilitació de l'edifici. Si es té que fer una rampa per evitar les 4 o 5 escales que hi ha de l'ascensor al carrer, això es té que pagar per part de tots els veïns, només, repeteixo, aprovant-se pel 51% dels habitants d'aquell edifici. Eh? És a dir, és una transformació molt important, i repeteixo, al final, és que nosaltres proposem el següent. Proposem i t'hem proposat ja al Consell de l'Estat Social, al president de la Generalitat, a l'alcalde de Barcelona, els coneixen tots, el Xavier Trias, l'Artur Mas, el Claries, l'Ester Padró, els coneixen ja tots. Volem formar a tots els nens de Catalunya. No hi ha ni un sol nen a Catalunya quan acabi l'ESO no tingui les tècniques fonamentals de tota discapacitat. Vol dir, com adreçar-se, però quan donen la mà, quan et diuen, hola Manel, hola, hi ha tres tipus de salut, veritat? El hola, el xoc de mano i el besito, ¿verdad?
si no em diu quin d'estes feu, em quedo fixa, va? Després em quedo amb la mà estesa. Em tens que dir quin tipus de sodom estàs fent per jo assabentar-me. Recorda que el meu és una gran pantalla negra que tinc davant meu, va? Llavors, volem formar. I volem fer i som capaços de fer-ho, que actualment jo més ho vaig tindre. Fixeu-vos que els que som professors, però no, fem aquestes conferències, ens diu que tindrà 50 com mi com 3.000 persones davant, veritat? Jo no els veig. M'ajuda. Si tinc 3.000 persones davant, m'ajuda que 5.000 com 2.000. Els hi fas i la gent ha de sentir-nos una miqueta i estar una miqueta. I molt més avui dia amb els formats informàtics, els vídeos, tot això es pot fer. Que cap nano surti d'això sense conèixer la discapacitat en general i després les persones que en el final de la seva universitat entraran en contacte amb les diferents discapacitats, com deia abans, metges, farmacèutics, fermers, tot el món social que agafa una ventada impressionant, perquè agafa tot el món de l'educació, el món de la sanitat, el món cultural, perquè clar, el món cultural també està ficat, perquè ha de fer activitats especialitzades per nosaltres, adaptades per nosaltres, és un tema també força important, no? Vull dir que aquesta gent faci cursos ja de molta més durada, però ja dic, estem fent avui, no sé com sou avui, hem fet un nombre, anem a aparèixer al mitjà, com ràdio, si voleu sentir-nos cada dimarts a la nit, de 8 i mitja a 9, estem amb el Ramon Companys, allà fent un programa de ràdio, la setmana passada, abans d'ahir va passar el síndrome de Down Catalunya, la pròxima setmana surt en Puntats de Sant Jordi, i bueno, anem donant coneixença a les persones, les eines, anem a Puntats de Sant Jordi, ha vist el que està fent el Pascorius aquest, no? El corredor aquest de 800 metres, no? Corre més contigo que en sol altre, pràcticament, eh? Ai, sí, gràcies. I té les dues cames com a pròtesis, eh? Ara, aquesta pròtesi està a l'abast de la discapacitat amputats a Catalunya? No. Eh? Aquí fa un model encara més antic, que té problemes d'enllaçar la pieza amb la carn, diguem-ne, i té una dificultat. Bueno, no sé què hi vam. Sí, hem d'acabar. Jo, al principi, sabré moltes històries, és un tema que m'apassiona, eh? No sé si voleu una pregunta o una duda, eh? Qualsevol cosa... Jo